Bon dia a tothom. A veure, d'entrada benvinguts, d'entrada molt agraïts a tots els que assistiu a l'acte i d'una manera especial els que interveniu i d'una manera encara més especial amb la que ens farà avui la intervenció fonamental, la presidenta de la Diputació, i aprofito l'ocasió com faig cada any per agrair l'ajut que la Diputació de Barcelona, no només per aquest acte, sinó pel conjunt de les nostres activitats, des de ja fa anys, vaja, des de l'origen, ens està donant. Aquest és un tema que ja el vam triar una mica conjuntament, però que veritablement crec que és un tema del que ens sentirem parlar bastant els propers anys. Del que ens sentirem parlar bastant els propers anys, tant per la conjuntura que es dona de relleu com per la conjuntura que es dona de canvi. O sigui que són dues coses que conflueixen i que faran canviar bastant. Jo no en parlaré gaire, suposo que després la Mercè en parlarà bastant, però no puc resistir el fet de que, esclar, jo he hagut de parlar molt d'això, però no de l'administració pública, sinó de les empreses. O sigui, el canvi de llocs de treball, que passarà amb el treball a nivell d'activitat productiva, d'activitat d'empreses i de quins són els elements que... I per tant, la reflexió que jo em feia ahir a la tarda pensant una mica en aquesta trobada d'avui, voldria deixar com a inici de la jornada dues idees que ja veureu que venen de reflexions que he fet en el camp empresarial, però que aquí també hauríem de trobar o de veure com s'hi aplicaran. La primera és una que cada vegada està més clara, i és que el progrés tecnològic, més que destruir llocs de treball, el que fa és canviar-los. És a dir, que de vegades es diu no, és que desapareixen aquests llocs de treball i se'n crearan uns altres. Sí, però la majoria dels llocs de treball també es canviaran. És a dir, diguem en termes molt d'estar per casa, el progrés tecnològic no ha fet desaparèixer els secretaris o les secretàries, però els ha canviat totalment el lloc de treball. No? Doncs això és una mica el que jo crec que anirà passant en moltes àrees de l'activitat econòmica i també, per tant, en el camp de l'activitat pública. És a dir, el tipus de treball tindrà unes eines diferents, el tipus de treball s'haurà d'adaptar precisament positivament a l'existència d'aquestes eines, i llavors el que hauríem de pensar és quines són aquelles característiques especials de l'administració pública i com s'hi apliquen aquesta primera idea. I és clar, l'administració pública no és fonamentalment un treball productiu en el sentit del que entenem per la producció en l'economia, i és quasi, per dir-ho en termes que no són els adequats, però perquè ho entenguin, d'atenció a les persones. És a dir, el que en diem en el món de l'economia normal, la cura personal, l'atenció a les persones. I una secció molt especial d'aquesta atenció a les persones és l'atenció des de les entitats públiques. No? Llavors, aquí és on hi ha elements que em permeten a mi ara dir-ho com l'experiència de l'època precisament de l'administració local,
De vegades tenim massa la impressió de que l'administració pública el que fa és una feina molt reglada, i amb poca capacitat i flexibilitat i fins i tot creativitat. I això no hauria de ser així. I això no hauria de ser així. Allò, a mi cada vegada que em diuen no, és que aplicar justícia o fer justícia, ara parlo dels jutges, no parlo dels jutges, fer justícia vol dir aplicar la llei. No, fer justícia no vol dir aplicar la llei. Fer justícia és fer justícia tenint en compte la llei. Bueno, per tant, aquesta idea jo em sembla que traslladada a les administracions públiques la podríem dir. I la segona, que és probablement més revolucionària si s'apliqués, és que les noves formes de treball canviaran la relació entre el treballador i l'empresa. I jo crec que encara poden canviar més la relació entre el que en diem ara el funcionari i l'administració. I aquí ja no és només com canviarà el lloc de treball, sinó que com canviaran altres coses. És tot el que m'atreveixo a aportar d'aquestes idees amb el convenciment de que ara ens sentirem una bona llista i una experiència llarga en el cas de la presidenta de la Diputació. Per tant, repeteixo els agraïments. Celebro que una vegada més fem això, espero que per molts anys, i ho deixo aquí i li passo la paraula a la senyora Mercè Conesa. Moltes gràcies, molt bon dia a tothom. Permeteu-me saludar el president de l'Ateneu Barcelonès, el Jordi Casasses, també el senyor Joan Majó, president de la Fundació Ernest Lluch, a tots els membres de la Fundació i també els ponents que després participareu, especialment saludar a Miquel Gorricti. Haremos la sesión en catalán, supongo que nos vas siguiendo, pero evidentemente miraremos de que si hay alguna cuestión que nos quieras pues, preguntar también en deferencia. No hablamos euskera, con lo cual aquí nos tenemos que adaptar todos. També vull saludar a totes les persones que avui sou aquí, al diputat Jaume Siurana, i dir-vos que avui aquesta sessió és una sessió molt important i serà una sessió fonamental també per fer la reflexió en relació a com orientem el futur de les administracions locals que estan al servei del ciutadà. I aquestes administracions locals que estan orientades a aquest servei al ciutadà, per tant, no només els seus processos administratius són processos orientats a prestació de servei al ciutadà, com deia, no som una institució productiva en el sentit de producció de serveis concrets, però sí de assistència i servei a la ciutadania. I per tant, aquí m'agradaria fer-vos algunes de les reflexions perquè estem en un moment clau, en un moment molt delicat, on aniré detallant algunes de les qüestions que crec que ens cal reflectir en aquesta sessió i sobre les quals hem de fer esment. En primer lloc, el que ens adonem quan nosaltres fem la diagnosi de les plantilles de la Diputació de Barcelona o les plantilles de l'Ajuntament de Sant Cugat, jo sóc alcaldessa de Sant Cugat i tinc aquí les persones que dirigeixen l'equip de recursos humans, o ens podria passar arreu de les administracions públiques en aquest moment, ens trobem que tenim unes plantilles públiques envellides. També vull posar envellides en B baixa i en B alta, perquè velles persones en B alta, però persones que estan arribant a l'edat de jubilació. I per tant, ens trobem que tenim un gran repte perquè han estat fins ara unes administracions dotades d'un personal eficaç, un personal professionalitzat, però que en aquest moment li arriba l'etapa de la jubilació.
I ens trobem precisament que tenim una normativa en relació a la congelació de plantilles que no ens permet, per tant, ens han limitat aquesta taxa de reposició i ens trobem amb una bretxa generacional que s'agreujarà a mesura que es vagi jubilant el personal que es troba ara a la cinquantena. I per tant ens trobem en un període en què aquesta transició de professional ens és difícil. No tenim en aquest moment el sistema legal adequat, encara que doncs, l'administració demostri que està sanejada, encara que aquella administració demostri que ha complert amb els doncs, límits de dèficit que se li han marcat, encara que aquella administració porti molts anys sense fer superàvit, encara que aquella administració fent superàvit, vull dir, encara que aquella administració porti molts anys rebaixant l'endeutament i ja la seva, el seu nivell d'endeutament sigui molt i molt baix, ens trobem en què? Encara que hi hagi tots els indicadors econòmics de bona gestió amb una administració local, no podem produir la reposició de determinats efectius. I per tant, si ens trobàvem amb unes plantilles que s'havien doncs, professionalitzat molt, en aquest moment ens trobem en què no podem produir aquesta reposició. Però, a més, aquesta renovació de personal que s'ha de produir d'una forma planificada, s'ha de produir d'una forma planificada, amb previsió, perquè no, nosaltres l'atenció al ciutadà l'haurem de continuar fent, no se'ns interromprà d'un dia per l'altre. Per tant, si nosaltres no som capaços de preveure reposició dels diferents professionals en els serveis necessaris pel funcionament de l'administració pública, ens podem doncs, trobar amb un sistema ineficient i un sistema doncs, d'aturada. Per tant, en aquest cas, el primer que jo demanaria és que s'ha d'alçar aquesta i revocar aquesta dificultat de reposició d'efectius i s'ha de reivindicar que es fixin una sèrie de criteris d'eficiència en les administracions públiques perquè puguin fer doncs, l'oferta pública d'ocupació que els hi correspondria per poder proveir aquests serveis que són essencials i imprescindibles, en primer lloc. I que no haguem d'estar cada vegada justificant a través de l'interventor que hi ha un servei essencial i imprescindible i, per tant, podem saltar-nos aquella norma i, per tant, podem treure aquella plaça o aquell lloc de treball. Hem de poder, si volem, unes administracions professionals al servei de la ciutadania i orientades a la ciutadania, això ho hem de poder planificar. I, per tant, no podem estar pendents de que un servei sí que el puc treure i l'altre no el puc treure i generant aquestes, per tant, ineficiències al sistema. En segon lloc, ens trobem que aquesta transició professional es produeix en un context de transformació tecnològica. Això és clau i jo estic molt d'acord amb tu, que la tecnologia impacta directament i els ajuntaments hem de complir un procés de digitalització, hem de complir amb unes normatives en relació doncs, a l'adaptació tecnològica dels nostres sistemes, els sistemes d'expedients i per tant necessitem requerir d'unes competències a les persones, un, les que estan a l'organització, però dos, les que s'incorporaran a l'organització, que són unes competències digitals que esdevenen claus. Per tant, ja no és només un coneixement de la llei administrativa o de la llei de contractes públics o, evidentment, el règim constitucional, sinó és un coneixement de les capacitats tecnològiques i digitals de les persones que s'han d'incorporar a l'administració. Per què? Perquè ens llegim amb l'expedient electrònic, perquè signem a través de sistemes digitals i, per tant, hem de preparar l'organització per a tot això. I, per tant, crec que la jornada d'avui ve a assentar precisament aquestes bases. Si no som capaços de
planificar a mig i llarg termini el relleu de tots aquests professionals que arriben ara a la jubilació, que van ser professionals, que van entrar a les administracions democràtiques, que van formar el cos funcionarial de les administracions democràtiques i que han fet que aquestes administracions anessin prestant els serveis que la ciutadania anava demanant, ens trobarem en una administració ineficient. Ja l'administració de per si té certes ineficiències atesa la burocràcia, no ens podem permetre que no puguem abordar amb èxit aquest relleu generacional i professional. Deia, un dels temes candents és la tecnologia, la tecnologització professional. El canvi en tots els conceptes que generarà, efectivament, noves competències, necessitat de noves competències, i ens canvien la manera de treballar. I com tu dius, també la manera, un, de relacionar l'administració amb el ciutadà, i això el treballador públic també ha d'interpretar que no podrà exercir la seva tasca de la mateixa manera que l'exercia abans, perquè la seva relació amb el ciutadà ja ha canviat, és diferent, però també la relació de l'organització amb el treballador o treballadora. Per tant, jo recomano treballs a nivell de gestió de recursos humans a nivell intern, establir xarxes internes de comunicació, projectes motivacionals entre el personal, perquè ens és molt més fàcil, és molt més àgil aquesta comunicació. Per tant, exemples que segur que es posaran aquí, dels que esteu a la Direcció de Recursos Humans de les Administracions Públiques, però nosaltres, des de que, en el cas de Sant Cugat, des de que disposem d'una eina d'informació interna que realitzen i proveeixen els mateixos treballadors, no és l'alcaldia qui dona els continguts, ni és l'equip de govern, ni és no. És una eina de difusió interna que és alimentada per les accions dels mateixos treballadors. Per tant, en primer lloc, cohesió interna entre els treballadors perquè poden compartir el projecte pel qual estan treballant. És molt important que tinguem també aquesta mirada. La tecnologia ens permet trencar barreres en relació a àrees estanques. Moltes vegades l'àrea de serveis socials no sabia el que feia l'àrea d'urbanisme. I, en canvi, l'habitatge és fonamental com a servei social. No ens podem permetre àrees estanques, sinó que tota l'organització ha de poder tenir una mirada conjunta. Aquesta mirada conjunta la pots donar des d'un pla de mandat, pots explicar, pots fer trobades amb els treballadors, però en el moment que aquests se senten actius i partícips del projecte, són ells els que prenen el lideratge, no és només l'alcaldia ens diu que fem tal o l'equip de govern ens diu que fem... No, ells són partícips i són... Jo moltes vegades els dic, escolteu, els alcaldes passarem i canviarem, els polítics canviem, però qui realment muscula l'organització en relació al servei al ciutadà sou els treballadors i treballadores. Per tant, si aconseguim a través de la tecnologia generar millor cohesió interna i millor intercanvi de comunicació, generem també més seguretat jurídica a través de la tecnologia. El treballador, el funcionari, també s'ha de sentir segur. Avui dia tenim una exigència espectacular en relació a les resolucions dels treballadors i treballadores públics. Necessitem donar seguretat a aquests treballadors i treballadores. La tecnologia també ens ajuda a donar seguretat. L'eficàcia i eficiència del servei i, com dèiem, la relació d'aquests treballadors públics amb la ciutadania i entre ells i entre la corporació. Per exemple, el teletreball. El teletreball ens l'hem de poder plantejar les administracions públiques. Nosaltres hem fet alguna experiència fa bastants anys a Sant Cugat, ja vam fer alguna experiència de teletreball amb tots els reparaments, però hem de poder, per què no, fer teletreball.
hem de doncs, poder permetre que aquesta organització, que està i ha d'estar orientada, pugui cada dia millorar. És a dir, des del coneixement de tots, nosaltres podem millorar el que és el servei al ciutadà. Per què? Perquè de l'error n'aprenem. Però si l'error queda tancat en un despatx i no el coneixem, mai podrem aprendre. Per tant, la millora. I tot això crec que tenim un repte doncs, molt, molt important. Per tant, estic molt d'acord amb que la tecnologia, que la podríem veure com un perill, no l'hem de veure com un perill, sinó com una oportunitat, que l'automatització i la digitalització ens transformen la manera de treballar, i la nostra feina, la feina del treballador públic, es transforma i es renova. Però li permet també a aquest treballador públic generar valor afegit a l'organització. Fins ara, el treballador públic, moltes vegades, teníem la imatge aquella de li cau el llapis a les 3 de la tarda. Aquella imatge simple. No és veritat. Nosaltres ens hem trobat equips que s'impliquen més enllà, no només de l'horari, sinó més enllà de la seva competència pròpia, de l'expedient que han de resoldre. Per què? Perquè hi ha un sentit a la tasca que estan desenvolupant. El treballador i la treballadora públic són imprescindibles a la societat i ho seran i ho són a la societat moderna. I per tant, si nosaltres volem fer unes administracions eficients, eficaces i orientades, com dic, al servei a la ciutadania, necessitem uns treballadors i treballadores públics empoderats, professionalitzats, necessitem que estiguin formats. La tecnologia que ens donarà oportunitat perquè tinguin més hores de formació. O sigui, prefereixo, com a alcaldessa, prefereixo un equip amb més hores de formació i que estigui ben format, que no un equip que estigui moltes hores assentat en una taula, però que no m'aporti valor afegit a l'organització. I, per tant, aquesta mirada també l'hem de tenir. Per tant, crec que ens cal, en aquest sentit, una mirada molt valenta, perquè necessitem especialització, necessitem formació, necessitem digitalització i necessitem planificació a mig i llarg termini. I a mig termini, principalment, i algunes vegades a curt, perquè és que la situació la tenim ja. És que la realitat la tenim ja a les nostres administracions locals. Clar, jo us puc parlar des d'una organització, que és la Diputació de Barcelona, on hem pogut fer una diagnosi. Tenim, jo crec que la Lola Miró, després la directora de Recursos Humans, podrà explicar aquesta diagnosi que hem fet. Però necessitem que ens aixequin el veto de poder reposar el personal i poder anar a l'oferta pública d'ocupació. És que ho necessitem per continuar sent eficaços, eficients i punters en el servei que donem. I el mateix ens passa a l'Ajuntament de Sant Cugat. Necessitem poder fer oferta pública d'ocupació i que vinguin els millors. I necessitem, i aquí vull encoratjar també aquells que fan formació, que formem amb l'excel·lència. I per tant, que quan també fem nosaltres les oposicions, les ofertes públiques, busquem l'excel·lència, perquè si volem una administració puntera al segle XXI, necessitem excel·lència a les nostres files. I no ens podem permetre no tenir excel·lència, no ens ho podem permetre. L'administració local també ha canviat molt i també vull que tinguem una mica la idea del que estem parlant, perquè clar, nosaltres estem parlant d'un territori, el de Barcelona, on ens trobem amb 311 municipis, però amb un percentatge dels quals són municipis molt petits, que no tenen aquesta capacitat de poder contractar, de poder fins i tot fer formació. Per això hi ha d'haver altres administracions que els hem de proveir aquesta formació i aquesta professionalització. I aquí la Diputació de Barcelona hi vol tenir un paper de cara doncs endavant. En quines línies? En primer lloc, amb dues fonamentals, amb secretaris interventors
i professions especialitzades, enginyers, arquitectes. Avui dia els ajuntaments necessitem que els ajuntaments no poden permetre's disposar d'aquests perfils. I per tant la Diputació de Barcelona està disposada a fer administració que pugui contractar i per tant pugui disposar en plantilla un equip, una dotació de professionals d'aquests perfils especialitzats, de professionals també de secretaris d'interventors, conjuntament amb el Col·legi de Secretaris i Interventors, conjuntament amb Generalitat de Catalunya, perquè tots aquests ajuntaments no es trobin amb la inoperància que es troben ara, que alguns no poden ni fer plens perquè no tenen secretari i han d'habilitar doncs, a una auxiliar administrativa o un auxiliar administratiu per poder abordar aquell plenari, que és un tema clau. I no perquè aquell auxiliar no ho sàpiga fer bé, que probablement ho sabrà fer molt bé i probablement és la persona que millor coneix com està funcionant aquell consistori, sinó perquè hem de garantir-li seguretat jurídica a aquell consistori i seguretat jurídica també en aquell auxiliar administratiu que està agafant un risc i, per tant, una responsabilitat que no li pertoca. Per tant, us diria que tenim un gran repte. Des de la Diputació tenim algunes propostes internes però d'altres externes. Nosaltres sabem que, per exemple, no, en aquest moment nosaltres estem liderant un programa per tots els municipis de menys de 1.000 habitants perquè puguin tenir implantat l'expedient electrònic abans de final d'any. Si nosaltres no tirem endavant aquest projecte, és molt difícil que els ajuntaments més petits, llevat en algun que l'alcalde sigui doncs, enginyer informàtic o l'alcaldessa i que s'hagi posat això com a repte i obsessió, doncs realment és molt complicat. Per tant, crec que tenim des de la Diputació dos reptes. Un intern, com a organització, per continuar prestant amb eficàcia i eficiència els nostres serveis, poder planificar a mig termini aquesta reposició i, per tant, aquesta garantia de que podem reemplaçar els llocs de treball amb els perfils adequats. En segon lloc, des de la Diputació cap a fora, assegurant que tots els ajuntaments podran també garantir que poden prestar els serveis adequats, principalment aquells ajuntaments i municipis més petits que en aquest moment els és impossible per disponibilitat, per pressupost, és impossible que s'ho puguin plantejar. Tercer, com a alcaldes, tenim la responsabilitat de fer que les nostres administracions estiguin orientades al ciutadà i treballin amb professionalitat, eficàcia i eficiència. Això només ho podem fer a través de l'acompanyament en les noves competències, el personal que ja tenim, però l'acompanyament també en aquests processos, per tant, de relleu de peces clau, de llocs clau de l'administració. Importantíssim. I finalment, com a país. Mireu, sabeu que la Diputació de Barcelona, amb els seus grans projectes estratègics, és hereva dels projectes del Prat de la Riba, de la Mancomunitat de Municipis. Fa 100 anys, Prat de la Riba ja va pensar en una escola d'administració pública, en una gran escola d'administració pública. Un país que no es creu la seva administració pública, que no es creu que l'administració pública hi ha d'anar la millor gent, la gent més formada i preparada, és un país que no podrà avançar. Per tant, com a país, tenim el repte de continuar formant a les persones per disposar dels millors professionals per fer el servei a la ciutadania. Perquè el servei a la ciutadania és una part, precisament, d'aquest servei públic que volem preservar, que és precisament com assegurem el benestar de la nostra societat.
assegurem el benestar de la nostra societat, evidentment, a través del progrés econòmic. A través de, doncs, si nosaltres mirem els indicadors del PIB, i això tu, Joan, en saps molt, veuràs doncs, que en aquest moment el PIB pot estar creixent, però en canvi ens trobem en què la distribució de la riquesa va baixant i, per tant, no tenim equitat en aquesta distribució de la riquesa. I el desenvolupament col·lectiu ens presenta grans reptes perquè té grans mancances en aquest moment. Hem tingut una crisi fortíssima, una crisi que ens ha portat doncs una pèrdua de confiança de moltes famílies i necessitem precisament recuperar aquesta confiança. I aquesta confiança no només es recupera, com dèiem, amb el progrés econòmic, sinó amb una legislació que acompanyi i que garanteixi doncs un repartiment equitatiu de la riquesa i també doncs, amb una administració pública que asseguri aquest servei públic, que preservi i garanteixi els drets dels ciutadans i que permeti també una, doncs, una gran professionalitat de cara al futur canviant que hem d'afrontar. Per tant, us diria que aquesta jornada és una jornada molt interessant, que potser avui ens hem reunit poques persones, però sabem de la importància cabdal pel futur del país i de les organitzacions d'una reflexió com la que avui es produirà aquí i que moltes vegades el que es veu és el que doncs desenvolupa o mostra l'equip de comunicació d'un ajuntament o d'una institució. Però perquè l'equip de comunicació d'una institució presenti un bon resultat, hi ha moltíssimes persones a nivell intern que han remat perquè aquell resultat sigui possible. Per tant, endavant, molt de coratge, segur que les jornades seran un èxit i a més les ponències seran del tot interessants i ens presentaran reptes importantíssims. Moltes gràcies, que tingueu molt bon dia. Molt bé, moltes gràcies, Mercè. Sense interrupció, ja demano en els dos ponents de la conferència, Marc, ja podeu pujar, i el moderador també. Perfecte. Molt bé. Molt bé. Doncs som-hi. Bé, doncs sense més ens posem amb les dues primeres ponències. De fet, el matí està dividit en dues parts. Una part en la que hi haurà els ponents que ens acompanyen avui, que venen de l'acadèmia, també de l'administració pública, i després hi haurà una taula en la que persones que estan gestionant el dia a dia i tenen casos concrets que ens poden ajudar ho presentaran i podrem discutir una mica entre tots. La primera sessió els hi hem demanat al Miquel Salvador i al Carles Ramió. N'hem dit els reptes del procés de relleu en l'ocupació pública de les administracions locals, perills, necessitats i per respirar una mica també oportunitats. I la gràcia del Carles com del Miquel, i després ens acompanyarà el Miquel Gorriti, és que ells treballen des de l'acadèmia però han treballat també sempre amb l'administració ajudant i per tant no s'han quedat al despatx sinó que han estat tocant terreny. En el cas d'en Carles Ramió, catedràtic de Ciència Política de l'Administració de la Pompeu, a més va ser director de l'Escola de l'Administració Pública, no m'extendré, té múltiples articles, etc etc. Els últims llibres, per exemple, són l'Administració Pública del Futuro, Horizonte 2050, Instituciones, Mercados e Innovación, La nueva gestión del empleo público, etc.
en Miquel Salvador, que actualment és degà de la Facultat de Ciències Polítiques i Socials de la Pompeu Fabra, i ha estat també a la London School, a l'Institut de la Unió Europea de Florència, i és professor a diferents llocs, màsters, etc., però es dedica sobretot als processos de transformació d'àmbits com la gestió de recursos humans, l'organització, la gestió de processos i l'administració pública. Per tant, són dues persones que ens poden donar la doble visió, tant acadèmica com del dia a dia. Jo, sense més, hem decidit que s'ho reparteixin en dues sessions d'uns 20 minuts, i el que farem, en tot cas, és agrupar. Després els demanarem al Miquel Gorriti i al Josep Maria Carreras que facin també la seva ponència, i llavors, quan acabin les tres ponències, obrim preguntes i debat abans de fer una pausa i poder esmorzar una mica, que ho necessitarem. Per tant, sense més, Carles, moltes gràcies per venir, moltes gràcies, Miquel, i us dono la paraula tot vostra. No, gràcies, gràcies, Ferriol, gràcies a la Fundació Ernest Lluch, Diputació de Barcelona i altres entitats, doncs, que organitzen aquest acte. La veritat és que estem en un fenomen, certament, d'una magnitud gran. A Espanya treballen 3.200.000 empleats públics en total, i la seva mitjana d'edat és de sobre 53 anys. Les unes administracions públiques, quan han estudiat i ho han fet públic, doncs demostren que en els propers 12 anys desapareixeran el 85% dels comandaments, dels directius i dels càrrecs de comandament intermedi, i gairebé de tots els titulats superiors. Dades del govern basc, dades de València, dades de l'AGE, que són les administracions que més ho han estudiat i a més ho han fet públic. Les altres, algunes ho desconeixem, però la mitjana és aquesta, la situació és aquesta en gairebé totes les administracions públiques. Això en genera dos problemes. O un problema i una oportunitat. El que passa és que l'oportunitat es pot convertir, si no ho fem bé, en un problema descomunal, que és el que més em preocupa a mi. El primer és el problema del relleu intergeneracional, de la pèrdua d'enorme coneixement que tenen els actuals empleats públics. Això és el que diuen els experts, el coneixement intuïtiu, que no és intuïció, sinó que és coneixement. Són aquells que sempre encerten amb la decisió i diuen que té intuïció. No, resulta que té molts anys de pràctica i té un coneixement de tots els elements no escrits de les institucions. Com transferem aquest coneixement a la gent jove que entri a l'administració pública? Bueno, és un procés possible, però és complicat. Si aquestes persones que marxin han de documentar aquest coneixement, han d'haver-hi grups de treball que transfereixin el coneixement cap als joves, en alguns casos ha d'haver-hi duplicitat en alguns llocs de treball, perquè durant un any es pugui produir aquesta transferència del coneixement. Potser seria necessari que la gent que s'ha de jubilar, doncs, estigui un període extra més enllà i no jubili automàticament quan li toca legalment, perquè si no, i amb una jornada una miqueta reduïda. En tot cas, és unes tècniques, hi ha la tècnica del mentoring, el projecte Telemaco, que diuen a la Junta d'Andalucía. Bueno, hi ha tècniques per això, i els altres ponents potser ho explicaran més concretament. Però el problema és que són tècniques cares i que valen la pena fer-ho, però que no està clar que les administracions públiques estiguin en disponibilitat de visió estratègica per fer aquest esforç, i tampoc està gens clar que el marc legislatiu ens ho permeti. Cert, amb aquest nou govern el primer que ha de fer és derogar unes quantes lleis del PP. Tenim la llei Mordaza, però tenim, per exemple, la llei de sostenibilitat de l'administració local, que hi ha un conjunt de preceptes que s'haurien de derogar automàticament, i on hi hauria un consens en tots els partits polítics. I on és això? Els ajuntaments, la seva majoria, han fet els deures i llavors no poden reposar les plantilles en condicions, i aquells que tenen una visió estratègica no poden aplicar. Bé, aquest és un problema important, però jo crec, sincerament, que hem fet ja una miqueta tard, perquè això no ho pots entomar quan la gent ja s'està jubilant, sinó has de tomar amb una estratègia 4 o 5 anys abans. Hem tingut la mala sort de la crisi econòmica, que no hem reposat plantilles, d'aquest marc legislatiu, i per tant no en som enterament culpables, i aquí s'ha produït, doncs, una conjunció astral negativa. Però, en canvi, sí que estem a temps, i això és el que més em preocupa, en aprofitar l'oportunitat. Aviam, n'ha parlat el Joan Majó i n'ha parlat també la presidenta de la Diputació. L'administració pública, el seu gran repte de futur, és la seva esmartificació i robotització. Això ha entrat per totes les organitzacions i, evidentment, per les administracions públiques, que no haurien de ser les últimes, sinó que haurien de liderar. Sembla ciència-ficció, però alguns diuen que desapareixeran en els propers 12 anys el 30% dels llocs de treball.
Alguns diuen fins al 60%. Tots pensem en els taxistes i en els conductors d'autobús i no pensem que en professions més sofisticades també. Els metges, doncs, ja resulta que als Estats Units qui fan les diagnosis són els robots i el metge només comprova si està d'acord amb el robot i en el cas que no estigui d'acord hi ha un tercer metge que dona la tercera opinió, però cada cop ho fa més els robots. Tindrem els juristes, que hi ha el 50% d'un jurista, ho fa un robot. Tota aquesta part burocràtica de l'administració, tota aquesta part estarà totalment esmartificada i robotitzada, perquè justament són rutines que donen seguretat jurídica i és ideal perquè es puguin robotitzar. L'impacte de l'administració pública de l'esmartificació i la robòtica ha de ser molt superior fins i tot a algunes empreses privades. Per tant, això és un repte enorme que, com sempre, fa poc que l'administració pública s'ho agafi de forma reactiva i, en canvi, aquí hem tingut sort. Justament això es produeix quan tenim l'oportunitat de fer un relleu molt important de personal. Penseu que, com que jubilen molt, entraran molts de nous. Amb el pitjor dels casos, en els propers 12 anys haurem de contractar a Espanya 1 milió de nous empleats públics i, en el millor dels casos, 500.000. Per què dic en el pitjor dels casos? Perquè si en contractem 1 milió vol dir que estem reposant lloc per lloc i no estem esmartificant ni robotitzant absolutament res. En canvi, si agafem 500.000 vol dir que els agafem molt més qualificats i molt més orientats, per cert, a la governança de la robòtica, que és el tema que a mi em preocupa més de cara al futur. I tenim la sort de fer-ho amb una nova generació que està totalment digitalitzada. Aquest setembre, per les universitats, serà un any simbòlic, perquè ens entrarà a la universitat els alumnes que han nascut el 2000. Els postmillennials, però que no es diuen postmillennials, sinó que m'he enterat, ho vaig dir en una sessió com va entregar amb els Premis Ernest Lluch, es diuen la generació Flux. La generació Flux es caracteritza perquè ells, quan van néixer el 2000, encara no hi havia la tecnologia que havia esclatat. Però quan ells van néixer intel·lectualment, que això pot ser entre els 6 i els 10 anys, doncs llavors ja i existia perfectament la tecnologia. I són una generació totalment digitalitzada, però que, curiosament, no ha estat educada de forma digital. No deixa de ser una generació en transició, aquesta cosa incòmoda. Totes les generacions són de transició, perquè són totalment digitals, però no han sigut formats digitalment. I ara a la universitat, com entrin, tampoc els formarem digitalment, perquè nosaltres no en sabem encara. Les institucions sempre anem enrere i no ens hem d'adaptar. Bé, aquesta generació, totalment moderna i digitalitzada, podem tenir la visió negativa, no? És que aquesta joventut no es concentra en les xarxes i en Twitter, no aguanten més de 5 minuts d'exposició, tenen poca profunditat, estan assumits amb aquesta cultura selfie-cèntrica, tots són uns voyeuristes i uns exhibicionistes. Això és la visió negativa. Jo, en canvi, tinc una visió molt positiva dels nous estudiants, perquè sempre hi ha aquell 20% de la joventut que té excel·lència. I ara, quan fas classe, certament estan per tot menys per tu, perquè estan contínuament fent servir. Us estaran consultant més a saber quina bestiesa les seves xarxes socials. No, senyor, l'altre dia estava fent classe i em mirava un alumne de reull i resulta que el que tenia era tota la documentació que jo havia portat a l'assignatura i ho anava contrastant amb el que jo deia. Però estava donant un conjunt de dades i mentrestant veia que estava amb un Excel, amb un full de càlcul, ficant aquelles dades i així es veia les tendències en gràfiques. I mentrestant ja havia trobat per internet un article sobre el que parlava d'aquell mateix tema, però havia trobat amb un idioma que ell dominava però que no li resultava confortable i havia posat el traductor amb l'idioma que li resultava més confortable. I tot això ho feia mentre m'escoltava amb atenció. Bé, aquests són els tipus de perfils que ens fan falta a l'administració pública. Quina és la meva preocupació? Doncs que la joventut, aquest 20% excel·lent, que està totalment digitalitzat, i jo com que convisc afortunadament amb la joventut, quan els preguntes quina opció professional volen tenir de cara al futur, l'administració pública la descarten d'entrada. Perquè, evidentment, l'administració pública actual és una administració pública molt poc atractiva per a la joventut. Quan hauríem de ser molt atractius, perquè nosaltres tenim uns elements que ens fa enormement seductors. Primer, defensem valors públics, tenim valors públics. Defensem el bé comú i l'interès general. I la joventut, aquests elements els té, una bona part. I, a més, tenim uns tipus de treball que són molt polivalents i són multisectorials. Tenim un tipus d'activitats que és molt rica. Per tant, en teoria, hauríem de ser enormement atractius i aconseguir que els més eixerits optessin professionalment per treballar a l'administració. Però què no els agrada de l'administració? El nostre model d'organització i sobretot el nostre sistema de gestió de recursos humans. I ja tenim el primer patacada amb el sistema de selecció, que a la joventut no li resulta gens confortable i gens seductor,
unes administracions públiques que encara recluten de manera clientelar. Això no és seductor. I aquelles que ho fan de forma estrictament meritocràtica, que no penseu que siguin un gran percentatge, la majoria a qui ho fem, no de forma clientelar un a un, però de forma clientelar de forma agregada. Hi ha clientelisme a la nostra administració pública perquè els atriem amb nova tecnologia, digitalment, però no 2.0, sinó a dit, per sistemes molt heterodoxes. Però aquells que entren per sistemes estrictament meritocràtics, és que això no té ni cap ni peus. Si mirem els que ho fan de forma més rigorosa i tots ens hi copiem, com són els grans cossos de l'Estat de Madrid, la mitjana per preparar-se una posició i aprovar-la són 4 anys. 4 anys memoritzant temes, 4 anys amb un preparador personal, amb una acadèmia. Aquí no hi ha cap jove eixerit i digital que vulgui pagar aquest peatge perquè és un peatge absolutament inútil, absolutament poc equitatiu socialment, perquè només uns que tenen rendes molt elevades s'ho poden permetre, i a més has d'estar molt deteriorat mentalment per entrar en aquest procés, i si no hi acabes totalment deteriorat. Amb la qual cosa hem de canviar ja d'una forma automàtica els sistemes de selecció. Com diràs, que això és molt difícil. No, hi ha sistemes de selecció en el món de l'administració pública, en els països, que són sistemes totalment moderns, totalment adaptats a les contingències, amb valorant les noves competències i que són totalment garantistes. Només hem de veure la lògica comparada i ho podríem aplicar d'avui per demà, però això no s'ha de canviar ni una sola llei. Però, evidentment, tampoc els resulta sense dubte el nostre sistema de funcionament, les regles del joc dels recursos humans. No són gens seductores. El sistema de carrera, el sistema retributiu, el model de relacions laborals, fins i tot això que són fixes de per vida, a ells els agafa un llullo. Ells estan acostumats a que cada 5 minuts canvien de feina gairebé. Vostè es quedarà aquí fins als 75 anys, que es jubilaran ells, els agafa com una normal. Llavors, tot això ho hem de canviar d'una forma radical. Perquè si no, l'administració pública no tindrem el personal més eixerit, sinó ens entraran les persones més mediocres i més antiquades. I en el cas que algun dels eixerits ens hi entri, el problema és que es farà vell com a màxim en 2 anys, perquè això ho tenim estudiat. La gent es fa vell organitzativament amb els nostres models entre 6 mesos i 2 anys. Per tant, podem tenir gent totalment digitalitzada, però que al cap de 2 anys seran vells organitzativament. Fixeu-vos que la meva hipòtesi és que en els propers 10 anys no ens juguem els propers 10 anys de futur, sinó ens juguem els propers 50 anys de futur de l'administració pública. Perquè tota aquesta gent que contractem treballaran aquí fins al 2060 i pico. I treballaran aquí alguns que prestaran serveis gairebé durant 50 anys. Per tant, el que decidirem ara afectarà els propers 50 anys. Fixeu-vos en el que ha fet l'Estat. El que se li ha acudit, la primera oferta una mica massiva d'ocupació pública ha consistit en obrir moltes places d'auxiliars administratius. Tope visió de prospectiva. Evidentment els hi fa falta els auxiliars administratius. És que a l'Estat li fan falta objectivament auxiliars administratius, perquè aquests membres dels grans cuerpos de l'Estat que ara tenen 60 anys encara no estan digitalitzats i escriuen les coses a mà o les dicten. Per tant, els hi fan falta auxiliars administratius, però els hi fan falta durant els propers 5 anys, quan es jubilen aquests. Després ja no faran falta durant 45 anys. És un lloc de treball totalment obsolet, el d'auxiliar administratiu, inclús el d'administratiu. I llavors què estem fent contractant gent que ens fa falta? Home, per això es busca suport amb una empresa privada que vingui aquí gent durant aquests 5 anys per donar suport d'auxiliar administratiu, perquè ja m'he imaginat una administració pública on tot el tema de l'esmartificació i la robotització intentarà ser impermeable. Llavors, no, aquest és el paradís laboral on treballem els auxiliars administratius, on tenim els conserges, els sindicats encastillats. Esclar, és que tampoc els agrada gaire a la joventut veure una administració pública capturada d'una forma horrorosa per captures polítiques, per captures sindicals i per captures corporatives. Això no és gens seductor. I llavors, la robotització, què passa? Que no entrarà l'administració pública, l'esmartificació. Esclar que hi haurà d'entrar, però si entra de forma reactiva, llavors ja no haurem liderat aquest procés i llavors el que haurem de fer és comprar tot el sistema que tenen empreses privades. I jo crec que l'esmartificació i la robotització canvien no només la forma de gestionar, canvien altres coses. Estan canviant la democràcia. Acaba de treure Luis Moreno, un sociòleg molt important, la robotització de la democràcia, però també canvien d'una forma substantiva la relació pública o privada.
totes aquestes tecnologies de l'administració pública han de venir per una lògica de col·laboració pública-privada. Això sempre genera molt entusiasme a la col·laboració pública-privada, però hi ha un tema clau que és la governança. I la governança de la robòtica, la governança de l'esmartificació i la governança d'aquestes noves formes complexes de col·laboració pública-privada, si l'administració pública és la darrera en robotitzar-se, doncs haurà de comprar tot el sistema que és estrictament privat. Per tant, el que proposem aquí és que de cara a intentar aprofitar que hem de contractar molta gent jove i que aquesta gent jove està totalment digitalitzada, és, i això ho proposem en el darrer llibre, La nova gestió de l'empleo público, és que ja no es pot fer cap reforma incremental en les lleis de funció pública. Això ja no té recorregut, sinó senzillament el que s'ha de fer és dinamitar el nostre model de funció pública, rebentar-lo de molt mala manera. I un cop el rebentem, fer-ne un totalment de nou. I que pensi, no amb els problemes del present, perquè, esclar, aquí com fem una llei, que la fem per ser una llei de funció pública, la fem cada 27 o 30 anys, ens costa molt. Per tant, quan fem una nova llei de funció pública, estarà vigent els propers 30 anys. I pensarem en solucionar els problemes del present, a comptes d'imaginar com ha de ser l'administració pública durant els propers 30 anys. Per tant, tindrem una bona llei pels dos anys primers i una pèssima llei pels 28 anys posteriors, amb la qual hem de tenir una certa mirada de prospectiva. Rebentem-la, l'actual llei de funció pública, i fem una totalment nova pensant en una administració pública del futur. On dirà, això és totalment irrealitzable. Bueno, fem un gran pacte amb els actors socials. Jo no sóc, com abans ens deia, nosaltres no vivim a la Lluna com acadèmics, que és molt típic dels acadèmics viure a la Lluna. Nosaltres estem sempre gestionant, ells de gà, jo soc vicerector, hem ocupat càrrecs, per tant, no som irrealistes. Jo el que faria és agafar tots els actors socials, fer-los veure el que ens estem jugant en el futur, que ens estem jugant ni més ni menys que l'administració pública continua siguin a l'eix central, al punt central d'aquests models, d'aquests complexos sistemes de governança, perquè si no passarem a ser un actor irrellevant i qui s'encarregarà de la governança de lo públic seran les empreses privades, i jo no les veig molt adequades per defensar el bé comú i l'interès general, perquè van legítimament a lo seu, però no tenen una visió de bé comú, o si no la societat civil organitzada, que tampoc la veig molt adequada, ja que es defensa en àmbits sectorials, però no tenen una visió transversal i poden generar externalitats negatives al sistema. Jo sóc un clàssic, crec que l'únic actor rellevant que pot defensar el bé comú i l'interès general de forma col·laborativa i compartida amb empreses i societat civil organitzada és l'administració pública, però l'administració pública aquest lloc no el té assegurat de cara al futur, si no renova. Doncs bé, a lo que anava, la idea seria fer un gran pacte de dir, mireu, sindicats, vosaltres què voleu? Evidentment voleu que els que estem a dins continuem visquent com vivim fins ara, amb els nostres moscositos, canositos i totes aquestes històries que tu les expliques a fora i la gent no ho entén, No ho entén. Però nosaltres ens hi hem acostumat, perquè això és fàcil acomodar-t'hi, i és normal. A més, seria injust ara que ens canvin les regles al meitat del partit, i a més quan l'estem acabant el partit, perquè estem a punt de jubilar-se. Llavors, vale, continuem. Nosaltres estem igual. Després tenim uns 500.000 empleats que pol·lulen per allà, que són interins, dels quals un percentatge important són boníssims, són aquests que no han pogut entrar a fer oposicions perquè ja s'havia tancat la porta, i són aquells que són imprescindibles per a les nostres organitzacions, que pensem que el dia que pleguin aquests estem perduts. Però també en tenim uns quants d'aquests 500.000 que porten molt temps d'interins, que no es presentava a les oposicions i que els més brillants de la classe no són, Però bueno, com que els interins, si porten més de 3 anys, els tribunals europeus no accepten, doncs llavors els aplantillem. Ho farem igualment. Doncs sindicat, que tu el que vols aquests 500.000 que ens els academ tots, doncs els academ. O sigui, els que estem vivim com vivim ara. I els nous ens els aplantillem i viuran com vivem nosaltres ara. Ara bé, a canvi d'això, vostè permeti'm fer una llei que d'aquí 4 o 5 anys sigui la llei que domini a l'hora de contractar els nous empleats públics, amb aquests nous perfils, amb aquests nous valors públics, amb aquestes noves competències, per aconseguir una administració que estigui totalment a l'alçada dels reptes que té, entre altres, l'esmartificació i la robotització. Si no fem això, l'administració pública no serà atractiva en el futur i haurem perdut no els propers 10 anys, sinó els propers 50 anys. I vist com van els canvis,
Llavors, molt em temo que l'administració pública no ocuparà el lloc, el rol de metagovernador, que és el que correspondria amb aquests sistemes de governança tecnològica tan complexa. Moltes gràcies. Miquel, endavant. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, sempre és complicat parlar després d'en Carles, perquè sempre un està acostumat ja, perquè portem uns quants anys ja col·laborant amb el Carles. Jo només volia afegir el que ha expressat el Carles, bàsicament dues qüestions. Volia compartir, bueno, primer de tot, agrair a Ferriol, a la Fundació Ernest Lluch i també a la Diputació de Barcelona la invitació. Bueno, primer, felicitar també per l'organització d'aquesta jornada, que crec que és molt important, i també volia reconèixer a tots vostès que estan assistint a aquesta jornada, perquè crec que el senzill fet d'estar aquí ja implica un interès al voltant d'aquesta qüestió, que, com també esmentava la presidenta de la Diputació, és un tema que el tenim damunt de la taula, un tema que sens dubte marcarà, està marcant i marcarà el futur, el proper, diguem, esdevenidor de les organitzacions públiques. No? Jo, per complementar la presentació que ha fet en Carles, diguem, fent aquest panorama i destacant elements claus, tan sols volia afegir, com us deia, bàsicament dues qüestions. Una té a veure amb algunes dades que volia ficar damunt de la taula per ficar blanc sobre negre, diguem, de què estem parlant, i més enllà, diguem, d'aquest gran pacte, diguem, que apuntava en Carles, més enllà, diguem, d'aquesta imprescindible necessitat de transformar de forma radical el model de funció pública, que justament teníem aquest llibre que vam publicar plegats, la gestió de l'empleo público. Bueno, a curt termini, intentar també fer mesures perquè no perdem res pel camí. D'alguna manera, durant aquest procés de transició, si és tant de bo fos així, intentem salvar una mica elements que és convenient que no els perdem de vista. No? La jornada, com saben, es diu Relleu Generacional dels Ens Locals i parla de tres idees: la idea de retenció del coneixement, la idea de processos de renovació i la idea de nous perfils professionals. No? Per començar a parlar d'això, un primer element sembla que és important tenir en compte, a tall de dades, és com estan algunes administracions, diguem, no? Aquí els volia proposar dades de l'Administració General de l'Estat o de l'Administració Autonòmica de Catalunya, la Generalitat de Catalunya, i si mirem les dotacions per diferents grups, veiem com els empleats d'igual o més de 60 anys representen percentatges bastant importants. Aquí a la font, al peu de pàgina, poden trobar les dades concretes d'on s'han extret i el col·lectiu al qual fa referència, però és notable que en els grups de titulació superior els percentatges són importants de gent que té més de 60 anys. L'horitzó temporal d'aquest col·lectiu fa pensar que en un temps relativament breu es produirà un relleu generacional, s'ha de produir un relleu generacional, la qüestió és amb qui es combina o com s'utilitzen mecanismes per intentar que en aquest procés de relleu no perdem coneixement, no perdem intuïció, no perdem elements importants que marquen d'alguna manera com ha de funcionar aquestes organitzacions. No, no els vull inundar massa dades, diguem, perquè quan fa moltes dades al final no veus res. En tot cas, aquesta presentació estarà a la seva disposició, diguem, per aquells que desitgin consultar-la més aprofundidament. Sí que em permetré ficar unes dades de línia d'aquest trimestre del 2018 que em semblaven, si més no, gràficament atractives. Bueno, atractives en el sentit pel color, no tant pel contingut, perquè el contingut el que diuen és que del 2002 al 2018, que tenen aquesta gràfica, com van canviar els colors, com poden comprovar vostès, ens hem fet grans, bàsicament, no? És el que té el temps. Podem veure que les columnes del col·lectiu de 60 anys o més es van ampliant i, per contra, els col·lectius la cohort més jove, aquesta cohort més jove, diguem, de 16 a 29, es va reduint de forma significativa, especialment, sembla que es va aturant una mica, ha hagut processos segurament d'interinatge que han fet mantenir algun d'aquests percentatges, però, sens dubte, la tendència és clarament aquest envelliment. No? Un envelliment que, si seguim aquestes dades pel sector públic, mostra algunes característiques que convindria tenir presents. Una primera distinció habitual és entre pel variable gènere, diguem, entre homes i dones. Sembla que aquí no hi ha moltes diferències significatives. El temps passa per tots, diguem, no? Independentment del variable gènere. En canvi, si mirem les diferències entre el col·lectiu temporal i el col·lectiu personal indefinit, aquí sí que hi ha diferències importants. Aquí podem veure que el col·lectiu més jove justament és aquest col·lectiu que està en situacions relativament més inestables professionalment. I quan mirem la comparativa entre diferents nivells d'administració, comparant l'Administració General de l'Estat, les comunitats autònomes i l'administració local, hi ha diferències. L'administració local sembla ser més jove que les restes, diguem, no? Però igualment, diguem, els col·lectius de major edat són bastant significatius.
com insisteixo, només hi ha d'oferir-los unes dades, de ficar-les damunt, més que res per prendre consciència d'aquest tema, que em sembla que potser no cal, perquè en tenim tots conscients, però a vegades també convé complementar-ho amb evidències. Sí que m'agradaria aportar algunes idees, no? Complementant també els que deien en Carles, a mi o no. Bueno, sembla que tenim un fenomen, que és l'increment d'aquests col·lectius professionals de major edat, i sembla que això ens hauria de portar, suposadament, a impulsar polítiques per afrontar aquest relleu intergeneracional, no? De fet, és l'objecte d'aquesta sessió, no? Abans de posar-los alguns exemples, algunes propostes així de forma oberta damunt de la taula de polítiques en aquest camp, que justament, com també en comentava el Ferriol i també el Carles, que estem treballant, diguem, justament a nivell aplicat, justament estem col·laborant amb la Diputació de Barcelona fent un estudi específic en aquest camp, perquè diguem, hi ha algunes organitzacions que estan prenent consciència i estem acompanyant-los en el procés de buscar alternatives a l'hora d'afrontar aquest fenomen. Seria bo que, abans de plantejar-se directament polítiques vinculades al relleu intergeneracional, tinguéssim en compte que aquest fenomen de l'envelliment no es dona de forma aïllada, sinó es dona juntament amb altres fenòmens que també estan canviant les coses, no? Per exemple, apareixen noves demandes de la ciutadania. Sembla que la ciutadania ens demana coses diferents a les organitzacions del sector públic. A més, també apareixen nous models de relació amb aquesta ciutadania. En parlava també la presidenta de la Diputació d'aquests nous models de relació, també parlava, no, el president de la Fundació també d'aquests models, d'aquests canvis de relacions, diguem, a dins i fora. Podem parlar de transparència, obert, podem parlar de noves maneres de relacionar-nos i d'interactuar amb el nostre entorn de referència. També apareixen noves fórmules de gestió de serveis i polítiques públiques, també ho esmentava el Carles, el tema de col·laboració público-privada, apareixen noves maneres de prestar serveis públics, i això també marca també tant continguts com funcions, diguem, del sector públic, i per tant també hauria d'incidir en la composició de l'ocupació pública que ha de gestionar aquestes noves fórmules de gestió. I també, un altre tema que ha sigut recurrent també, amb les dues intervencions que m'han precedit, és aquesta de l'impacte de les tecnologies i la digitalització, no? Què vull dir amb això? Senzillament una idea molt senzilla, i és que estaria bé plantejar-se polítiques adreçades al relleu intergeneracional que tinguessin en compte no només els canvis d'edat, sinó també altres fenòmens que estan condicionant de forma molt significativa l'esdevenidor d'aquestes administracions públiques. I per fer-ho es poden fer moltes coses, i els volia tan sols apuntar tres d'elles. D'una banda, s'estan treballant amb diferents polítiques adreçades als col·lectius de major edat. En Carles també ens ha comentat algunes, diguem, podríem parlar de diferents mesures orientades a adaptar funcions, a adaptar singularitats, diguem, a atendre aquest col·lectiu, diguem, que té valor i que cada cop és més nombrós, com l'acompanyem, com l'afrontem, com d'alguna manera el facilitem la seva continuació, mesures de flexibilitat, mesures de reconeixement també, jubilacions parcials, hi ha diferents mecanismes que es poden establir al voltant d'aquest tema, no? També és important gestionar la transferència del coneixement. També seria important que aquelles persones que estan al capdavant de diferents àmbits l'últim dia abans de jubilar-se no estiguin fent funcions clau que després ningú sabrà fer. Diguem, no? Estaria bé, no, que m'explicava el cas d'un ajuntament, d'un senyor que estava, bueno, un senyor de l'àmbit justament de recursos humans, que estava a punt de jubilar-se, jubilava aquell dia, no? I abans de jubilar-se al dematí estava en un tribunal d'un concurs, diguem, per contractar una persona, diguem, no? Diu, bueno, acabo el tribunal i me'n vaig perquè me'n jubilo, diguem, no? Llavors, bueno, potser es podien fer les coses diferents, diguem, potser es podien acompanyar els processos de transferència, potser podien parlar de xarxes, de major polivalència dels nostres empleats i empleades, no? Els col·laboradors, podien parlar de programes de mentoring, i justament estem treballant, com us deia, amb la Diputació de Barcelona, en aquest àmbit, justament, amb el tema de mentoratge, i com això es pot sustentar i pot fer-se de forma més fàcil i diàfana, com es pot també facilitar la convivència entre diferents perfils que facilitin aquest traspàs, no? Que no es perdi pel camí aquest conjunt de coneixements. I un tercer bloc de continguts és la gestió d'aquesta renovació de col·lectius professionals. Això també estava al títol de la jornada, i justament amb aquest tema sí que els hi volia apuntar un parell de qüestions més, perquè em sembla que és un dels elements claus, no? aquesta idea fonamental de com plantegem la capacitat d'atracció, no? De candidates i candidats als nous llocs, com plantegem que aquell perfil que abans ens destacava en Carles, diguem-ne, d'aquell superalumne, aquest, ja em diràs qui és, perquè ja el detectaré, diguem, com que soc de Galdacada, ja vull saber, diguem, per identificar-lo, diguem, i fer algun reconeixement, si més no, diguem, allò, no? Perquè aquestes multifuncionalitats, diguem, és complicat, però en tot cas, com intentar que aquests tipus de perfils, diguem, els perfils, diguem, potser no tan excel·lents, però que siguin bons, diguem, es prenguin seriosament l'opció d'optar, no?, com les seves possibilitats,
entrar a la funció pública i justament, com en Ferriol també deia, que sóc el degà de la Facultat de Ciències Polítiques, justament la setmana que ve tenim una sessió de sortides professionals i un dels temes que ens preocupa és intentar despertar vocacions de servei públic, intentar despertar aquestes ganes, diguem, de que els nostres estudiantes i estudiants s'avinguin a participar en aquest àmbit. I això està canviant, i seria bo tenir en compte quins són els paràmetres en els que es mouen aquestes noves generacions també per fer més atractives les organitzacions del sector públic. No? En aquest sentit, també volia compartir amb vostès un parell de pàgines així molt ràpidament, també això està a la seva disposició, la presentació, però algunes tendències que un grup d'aquesta reflexió, el Boston Consulting Group, destacava com a 6 forces que reformularan o que reconfiguraran la demanda d'aquest talent, que és el que busquem per les organitzacions públiques, i parlen com elements que reconfiguraran el talent poden ser l'automatització, com saben vostès, l'idea del big data i les analítiques avançades, diguem, no? Que cada cop exigiran, diguem, oferiran, diguem, noves opcions en aquest sentit, l'accés a la informació i les idees, que està canviant de forma radical el nostre entorn, l'idea de combinar la simplicitat amb la complexitat, no? Intentant navegar en aquesta idea de no burocratitzar-nos, diguem, no complicar les coses més enllà, però sí gestionar la complexitat al que han d'afrontar els problemes que exigeixen respostes al sector públic. També temes d'agilitat i innovació, no? Fins a quin punt ens plantegem de forma seriosa aquesta capacitat de donar respostes ràpides i ser innovadors en aquestes respostes i no deixar-nos portar per les inèrcies, i també adaptar-nos, també tenir en compte, diguem, que hi ha noves estratègies dels usuaris, de la ciutadania. Diguem, no? 6 forces que estan canviant la demanda de talent, però també hi ha 6 forces que estan canviant l'oferta del talent. Diguem, no? I aquesta oferta de talent, aquesta que hem d'anar a buscar, està canviant de forma significativa amb una nova mixtura, diguem, combinació, diguem, de característiques demogràfiques, però també noves competències, noves habilitats que estan desplegant-se a diferents àmbits sectorials. Els temes de la desigualtat, que també s'esmentava també amb algunes intervencions precedents, l'idea de la diversitat i la inclusió, diguem, segurament hem d'acostumar-nos a entorns més diversos i a entorns més inclusius, convindria, diguem, que les organitzacions del sector públic també tinguessin present en totes les seves polítiques també de reclutament i d'atracció aquesta major complexitat de les nostres societats que convindria que tinguéssim present. També l'individualisme i aquesta emprenedoria, no? Aquesta idea de pensar en empleades i empleats que també fossin emprenedors interns, no? Això se'n parla bastant, algunes xarxes de reflexió que parlen al voltant de la innovació, no? Aquesta idea de fomentar l'aprenentatge i també fomentar actituds proactives per part de tots nosaltres a l'hora d'afrontar problemes, no? I també aquesta idea de benestar i de buscar, diguem, objectius clars, diguem, com a organitzacions, no? Més enllà d'això, també els suggereixo, si els interessa aquests temes, unes referències vinculades al Global Talent Competitive Index, que és un índex de competitivitat del talent, diguem, que bàsicament analitza països i analitza ciutats, i em sembla que també seria oportú traslladar-ho a organitzacions, no? Quines organitzacions són més competitives a l'hora de formular estratègies vinculades a atracció, diguem, no? I en aquest sentit hi ha elements d'habilitats, de creixement, diguem, no? Sens dubte l'administració pública ofereix oportunitats de creixement importants, diguem, a nivell de formació, a nivell de carrera professional, com es plantegi, elements també de retenció, elements de condicions laborals i elements també de valors, que també són factors molt importants a l'hora d'intentar copsar, no?, l'interès de les persones aquestes amb talent que ens agradaria que optessin a formar part d'aquestes organitzacions públiques, no? Ja per finalitzar la meva intervenció, no voldria robar-los més temps, però sí que m'agradaria plantejar de forma oberta tan sols 8 propostes per potenciar aquesta atracció del talent a les administracions públiques. He ficat 8, en podria ficar moltes més, segurament vostès en podran ficar moltes més. De fet, serà molt interessant, diguem, la part de debat, perquè crec que tots els assistents teniu un molt bon coneixement d'aquest àmbit. Jo tan sols damunt de la taula volia apostar, diguem, per concretar això, per ficar-ho banc sobre negre, perquè a vegades anem parlant de moltes coses i no concretar, però tall d'il·lustració, m'agradaria compartir 8 propostes. Una d'elles, la primera, em sembla que és important, és definir clarament el tipus de talent que requereix. No? Abans de treure talent. Abans de treure talent, quin talent volem? Perquè, clar, podem treure talents de moltes maneres. I aquest procés de reflexió, aquest procés de diagnosi, estaria bé que tinguéssim present moltes transformacions que s'han comentat, tant amb la mesa anterior com també amb el Carles, també comentava, diguem, no, els nous requeriments, no? Tenint en compte aquestes noves reconfiguracions del sector públic, segurament els requeriments de talent seran diferents, segurament els que tenim actualment, diguem, no? Estaria bé també complementar aquesta diagnosi interna amb una anàlisi del mercat del talent, diguem, no? On hem d'anar a buscar? Quins són aquests, no? Aquesta generació, vam estar la Y, la E, etc. Es van quedar sense abecedari, ara anem per la flux, no? Bueno, anem canviant d'aquests.
bueno, quins són aquests, no? Quines són les característiques d'aquest col·lectiu, què és el que pot aportar aquest col·lectiu, no? I quines parts d'aquest col·lectiu pot ser que sigui interessant, diguem, que formi part de les nostres organitzacions, no? I a partir d'aquí, sent conscients d'aquesta diagnosi interna i d'aquest reconeixement de l'entorn extern, creiem que seria important adaptar continguts i adaptar missatges a aquests nous perfils professionals, no? No m'agrada utilitzar moltes terminacions de la persona, però aquesta idea d'employer branding, aquesta idea la que treballa la marca d'empleador, no? Algú de les nostres organitzacions està treballant, no? Quina imatge donem externament com a empleadors, no? Perquè estem treballant moltes vegades les pàgines web, estem treballant moltes vegades els canals, no? Les xarxes socials, no? Però la imatge que estem donant externament com a empleadors, no? I posar en valor elements com la transparència, el govern obert, aquelles mesures exemplaritzants, diguem, no? Que segurament ajuden a revaloritzar aquesta idea de servei públic que en alguns col·lectius sí que és especialment atractiva, diguem. També seria bo utilitzar els canals digitals i les xarxes socials que estiguin gestionades evidentment adequadament per arribar a aquest públic objectiu al qual ens adrecem, un col·lectiu especialment digitalitzat, diguem, no? Estaria bé, diguem, a banda de publicar el BOE, no? Que també s'ha de fer, diguem, no? S'ha de fer, però a banda d'això també potser utilitzar altres canals, perquè tinc els meus dubtes, no? Que els nostres estudiants tots consultin el BOE diàriament, diguem, no? Alguns el consulten, diguem, no? Perquè els demanem que el consultin, perquè els incentivem que el consultin, però segurament hi ha altres canals que consulten amb més assiduïtat, no? Potser estaria bé arribar també a través d'aquests canals, diguem. També estaria bo potenciar, i aquí ja em permetran també que es convidi a mi cap a casa, la interacció amb les universitats i també amb els centres de formació superior, no? Especialment si per segons quins col·lectius estaria bé tendir ponts, no? Generar sinergies, trobar-nos, no? I justament amb aquest tema també estem treballant amb la Diputació, amb una de les línies de treball, justament per intentar, no? Fomentar aquest àmbit, no? Perquè creiem que és molt important conèixer-nos mútuament, diguem, no? Conèixer-nos, no? Que els estudiants coneixin què fan algunes organitzacions públiques com a empleadores, perquè els coneixen per altres coses, però també com a empleadores, i al mateix temps també que aquestes organitzacions també estiguin més properes a les universitats per fomentar aquest diàleg, aquesta interacció, que creiem que és imprescindible, no? També estaria bé millorar la informació i la comunicació cap a l'exterior d'iniciatives que són destacades i que són especialment valorades per aquests col·lectius, i que potser a vegades les donem per fetes o no les tenim prou presents, La responsabilitat social corporativa, polítiques vinculades a codis de conducta, a polítiques d'igualtat, a flexibilitat, són qüestions que potser els que estem a dintre ja les donem per fetes, no? Però hi ha molts col·lectius de fora que potser no en són conscients i que segurament les posarien en valor i segurament seria un bon factor, diguem, a tenir en compte a l'hora de plantejar-se postular per entrar a formar part d'aquestes organitzacions, no? També estaria bé millorar els estils de lideratge i la responsabilitat efectiva dels CAPs envers els seus empleats, diguem, no? Que és allò que en diem nosaltres gestió de les persones, perquè aquesta idea d'exigència, de reconeixement i de promoció de cara al desenvolupament també són factors que també són reconeguts externament, Com a degà, una de les meves funcions també és estar atent a un àmbit que en diem pràctiques externes, que són els nostres alumnes, a grau en ciències polítiques de l'administració, per exemple, tots ells fan un període de pràctiques professionals, entren en contacte amb aquestes administracions i veuen coses. Que quan estàs allà 3 mesos treballant en una organització, no? A poc, diguem, intuïtiu que siguis, veus coses. Hi ha qüestions que a vegades són importants de cuidar i que transmeten missatges, diguem, missatges que també arriben a altres col·lectius, diguem, no? I finalment hi ha un punt, el 8è punt, que aquest sí que també m'agradaria carregar les tintes, perquè crec que és molt important i crec que justament amb l'auditori, els que som avui aquí, també seria molt important de posar en valor, no? I és que a veure si fossin capaços de crear les bases d'un veritable mercat laboral del sector públic, no? Som molta gent treballant al sector públic, no? Molts els coneixem per diferents coincidències, per diferents raons, no? D'alguna manera no estaria malament això, potenciar-ho, extendre-ho, diguem, fer que de forma exponencial intercanviéssim coneixement, intercanviéssim informació i generalment diguem, potenciéssim més inèrcies entre tots nosaltres per oferir també, per crear realment un mercat laboral, diguem, no? Aquesta idea de treballar en xarxa, tenim exemples. Justament la Diputació també s'ha caracteritzat, diguem, per extendre diferents xarxes. La Comunitat de Recursos Humans podria ser un bon exemple d'aquests. Hi ha altres xarxes, diguem, que en diferents àmbits sectorials s'han treballat i crec que és important de posar-ho en valor, però també seria més important d'extendre-ho i justament que les persones que vulguin entrar a formar part d'aquestes organitzacions no contemplessin de forma aïllada les diferents organitzacions, sinó també com un tot, diguem, on es poden generar sinergies i mobilitat i intercanvis entre aquestes organitzacions. Bueno, no els volia allargar més, tan sols eren 8 propostes que volia compartir amb vostès, unes reflexions que voldria culminar amb una cita, bueno, no vull usar les cites, però sempre alguna se m'escapa,
tan sols una de, del senyor Peter Drucker, que deia que el major perill en temps de turbulències no és la turbulència en si mateixa, sinó és actuar amb la lògica d'ahir. No? Estaria bé intentar transcendir d'aquesta lògica d'ahir i plantejar-se qüestions que vagin molt més enllà. Moltíssimes gràcies per la seva atenció. Molt bé, doncs, si us sembla, passem a la següent ponència. Llavors, els hi demanarem quan acabi que vinguin ells dos i podem establir un debat amb els tres ponents. Bé, anem per la segona ponència. Em costa resistir-me a fer algun comentari perquè jo altra cosa no, però trienis en tinc molts. És molt veritat que l'última cita que s'ha posat aquí, jo ja n'he viscut unes quantes de turbulències i em sap molt greu que no vam aprofitar la primera. La primera va ser a la transició, quan es va crear tant els ajuntaments democràtics com la Generalitat. I en aquell moment, encara que hi havia bones intencions, segurament no en sabíem. I l'administració pública que vam crear era molt mimètica i molt basada en les idees anteriors, o sigui que la cosa encaixa. Després han passat altres històries, algun dels ponents d'aquí em podria explicar moltes més que jo, i és evident que lo de la transferència de coneixements dels que pleguen i dels que venen també s'ha fet com s'ha explicat aquí. És a dir, jo no vaig conèixer el que em va substituir, diguem-ne, o sigui, no li vaig passar gaire informació, però és que a més he estat a gaire a diversos llocs diferents i la meva experiència en llocs diferents em va servir també per veure que un dels avantatges de l'estat autonòmic, ara ja això ja sona molt, molt ranci, era que les diferents autonomies van tenir uns models d'administració molt diferents. I aquella cosa de la il·lusió per ser funcionari, cosa que ara ho dius i potser et miren com un bitxo molt raro, que alguns vam tenir als anys 80, amb algunes autonomies d'aquest país això es va produir perquè realment es veia que era una funció que podia ser molt útil per la nova societat que volien crear, perquè és clar, el que no pots dir és que és molt útil per continuar fent el que volia. Per això crec que és molt rellevant que un dels convidats que els organitzadors hagin convidat sigui el Miquel Gorriti, que és el responsable de recursos humans de la Direcció de Funció Pública del Govern Basc. Primer de tot, agradecer que hayas venido. Segundo, que hayas aguantado en catalán todo lo que se ha dicho hasta ahora. Seguramente lo has entendido mucho más que si yo hubiera ido al País Vasco y me lo hubieran hecho en euskera, pero esto nos salva que muchas gracias por venir y muchas gracias por la atención. Algunas cosas, porque el lenguaje técnico es lo que tiene, en todos los idiomas te habrán sonado y cuando has visto lo de la proyección supongo que... El doctor Gorriti és doctor en psicologia amb especialitat de treball i organització, això ho va fer a la Universitat de Deusto, ha sigut membre de la Societat Americana de Psicologia i del grup d'investigació d'empleo públic i revisió de l'Agència Nacional d'Avaluació i Prospecció, màster en lideratge i director de direcció pública a l'INAP. És moltes coses... no és un que aterrissi sense conèixer res. Fa poc, el mes de març, va estar reunit amb l'Ajuntament de Barcelona precisament per parlar de les relacions de treball i de com s'havien de crear. I en el tema que ens ocupa, ja fa temps que té escrits articles, en una conferència d'octubre del 2016 explicava que la funció pública al País Basc del 2015 al 2030 es jubilarien el 78% dels llocs de treball
va fer gràcia de criteri i mando. O sigui que el 78% dels que tenien criteri o manaven, o les dues coses a l'hora que a vegades no es dona, es jubilaven. Per tant, viu el problema en primera persona i suposo que han pensat alguna solució per aquest problema. I per tant, és amb ell que venim a escoltar tots. Com ja s'ha dit, després pujaran els dos ponents anteriors i tindrem una estona de preguntes. Muchas gracias, Josep. Mi capacidad intuitiva del catalán ha mejorado mucho esta mañana. Muchas gracias, Ferriol, muchas gracias a la Fundación, muchas gracias a Esther y a todos los que me han traído aquí. Bueno, pone en el principio de la presentación la atracción del talento y las nuevas competencias. Bien, yo en realidad de lo que les voy a hablar a ustedes tiene tres partes. Una primera parte que son una serie de determinismos, digamos, demostrados por la ciencia, lo cual va a matizar, digamos, el ansia de innovación y el prurito de la innovación por la innovación. Pretendo eso. Una segunda parte en la que una especie como de acercamiento que he hecho a cuáles van a ser los puestos más importantes en la próxima década y desde ellos cuáles van a ser las competencias que vamos a necesitar a la hora de seleccionar personas para entrar a la administración pública. Y también voy a hacer una introducción a una cosa que a mí me come el coco y lo estoy comentando con Carles varias veces, es qué es una competencia desde el punto de vista conceptual y desde el punto de vista de constructos o de red nomológica, es decir, es algo predicable de la persona, es algo que es el desempeño, de cuáles son sus constituyentes, qué solapes tienen sus contenidos, etc. De eso va a ir el tema. Entonces, la primera parte es, digamos, la parte más conclusiva respecto de lo que la investigación dice. Bien, cuando seleccionamos personas para entrar a la administración, y esto va a pasar aunque les tengamos que seleccionar para una administración distinta, los valores con los que hay que funcionar son estos dos, que son la eficacia y la igualdad. Eficacia porque escojamos a personas que van a hacer bien su trabajo, esa es eficacia selectiva. Y la otra es que personas con las mismas posibilidades tengan las mismas probabilidades, es decir, las seleccionemos en igualdad de condiciones, de igualdad de salida, no igualdad de llegada, porque si hubiese igualdad de llegada no estaríamos haciendo una de las bases de los recursos humanos, que es la gestión de la diferencia. Esto es importante, pero hay otro tema muy importante. Siempre que decimos a alguien y le ponemos una nota en selección para que entre en la administración o no entre, en realidad estamos haciendo una predicción, porque decimos cómo hará. Entonces, los valores estos se traducen en predicción en igualdad. ¿Cuáles son los criterios de éxito de esto? Bueno, de la eficacia es ausencia de falsos positivos y falsos negativos. Es decir, que nadie que esté dentro no debería estar y que nadie que debería estar dentro esté fuera. Este es el criterio de la eficacia. Y el criterio de la igualdad, pues que personas con las mismas posibilidades tengan las mismas probabilidades. Bien, ¿desde qué modelos hacemos los accesos a la administración pública? Desde dos. Desde el modelo de por qué tiene hará y el modelo de por qué hizo hará. ¿Cuál es la condición para utilizar el primero o el segundo? La información que tenemos del candidato o de la candidata y las circunstancias de la medida. Es decir, vean, por ejemplo, el caso que tenemos ahora. Nosotros, cuando hicimos el famoso plan de empleo que lo publicamos, teníamos un 35% de interinos. Ahora llegamos al 50%. Bien. Son personas que muchos de ellos llevan más de 15 años trabajando en nuestra administración. Ya tienen comportamientos laborales. No son personas a las que necesariamente tendríamos que utilizar el modelo de por qué tiene ahora, que es el perfil, que es cuando no sabemos nada de cómo las personas han trabajado. Sí tenemos comportamientos laborales previos. Podríamos utilizar el modelo de por qué hizo ahora. Bien, estos son los dos modelos. El modelo del perfil, que es el que más me voy a centrar yo aquí hoy, es el modelo en el que no hay comportamientos en la administración previos, son gente que viene sin haber estado en la administración y por lo tanto tenemos que medir aquellas características que predicen su desempeño, pero que tienen características que tienen que son predicables de las personas. A eso se le llama el perfil. ¿Qué es lo que hay que predecir? El desempeño. Este es un tema trascendente a la hora de hablar de las nuevas competencias, porque las competencias, en realidad, si están predicables las personas, predicen el desempeño. Y el desempeño es lo importante. El desempeño, lo que hacen o vayan a hacer, es lo trascendente. Quedarnos en la medida simplemente de aspectos importantes de las personas sin tener una relación directa con lo que van a hacer, con el desempeño, es seguir en la variable independiente, seguir prediciendo y no constatando.
¿Y qué tipos de desempeño hay? El más importante, 80%, el de tarea. ¿Qué son? Los productos y servicios que alguien genera, los informes, los expedientes, la atención al público, los estudios, etcétera. Esos son los productos. Y los servicios son aquellos que no son de tangibilidad, pero que son también servicios de la administración. Y el 20% es lo que se llama el desempeño contextual, que son aquellas conductas de los trabajadores que facilitan o inhiben el trabajo del desempeño de tarea. Por ejemplo, hay personas muy simpáticas, muy agradables, que hacen un gran ambiente de trabajo y no le pegan un palo al agua. Entonces, tienen el desempeño contextual muy alto, pero el desempeño de tarea muy bajo. Ya les digo yo que el desempeño contextual contamina mucho el desempeño de tarea, porque si es majo o maja, ¿cómo le voy a poner mal, no? Entonces, esto es importante y esto es una de las grandes fuentes de error en las evaluaciones de desempeño. Bien, también puede haber procesos de selección en la administración pública en la que haya un proceso de formación una vez entrado, lo cual es, desde mi punto de vista, muy aconsejable. Entonces, en estos casos, la selección de entrada no debe de predecir el desempeño en el trabajo, sino el desempeño en la formación. Si la formación es selectiva, el objeto de la predicción de la entrada es la propia formación, y la de la formación sí es el desempeño. Ven la secuencia. Este es un aspecto importante. Si hay decisión selectiva, hay también selección. La formación también es selección. Y ahora voy a un concepto para mí central. Para los psicólogos del trabajo de las organizaciones, esto es central. Es decir, sin esto no hacemos más que hablar. Entonces, ¿qué es validez en selección? Pues es comprobar que la predicción se ha cumplido. Que lo que hemos dicho cuando estábamos haciendo selección ha ocurrido. ¿Y para eso qué hace falta? Evaluar el desempeño. Y me pueden decir ustedes, ¿y si no hemos evaluado el desempeño significa que nuestros procesos selectivos no son válidos? Lo que les digo es que no están validados. No es que no sean válidos, pero no está demostrada su validez. Entonces, las administraciones públicas españolas, en algunas honrosas excepciones, hacen evaluación del desempeño. Estoy viendo algunos. Y esos tienen elementos de contraste de las predicciones. Pero, por ejemplo, nosotros, en Euskadi, no hacemos evaluación de desempeño, aunque sabemos hacerla, pero no la hacemos. Eso quiere decir que no tenemos una demostración fehaciente de que nuestras predicciones de la selección han sido correctas. ¿Y cómo se comprueba esto? Ahora entramos una pequeña incursión en la estadística. Se hace mediante medidas de covariación, es decir, puntuaciones de la selección, puntuaciones del desempeño y ver si varían juntas, ¿no? Eso es mediante este estadístico de aquí. Vean ustedes aquí las pruebas de las OPEs y esto es el desempeño. Si hay una correlación entre ambas y demostramos que las dos forman parte del mismo constructo en distintas posibilidades de medida, es que este tema está validado. Si no tenemos esto, pues no hacemos validez. ¿Cómo es? Para que lo vean ustedes en funcionamiento, si las X son las puntuaciones de las pruebas y las Y las del desempeño y los puntos son personas, en la medida que se vayan separando de la recta, les dice cuál es la correlación. Eso va de menos 1 a más 1. Menos 1 significaría que alto en selección es bajo en desempeño. ¿Vale? Esta regla de la validez es una cosa a la que nosotros nos sometemos. Cuando hacemos pruebas de selección, miramos cuál es la validez de la prueba y cuál es la validez de la prueba en nuestra circunstancia. Hacemos evaluaciones de desempeño, digamos, para experimentación, acotadas, pero no sistemáticas dentro de la casa. Bien, para que tengan ustedes un dato a la hora de juzgar los siguientes datos, ¿cuándo entendemos que un proceso selectivo es válido? Según un señor que se llamaba Cohen, que estudió mucho sobre esto, si la coeficiente de correlación pasa de 0,31, decimos que la prueba es válida. Bien, porque tiene ahora el perfil. ¿Qué es un perfil? Un perfil es un sistema de predictores. Esto del sistema es muy importante, porque significa que todos se necesitan. Y todos funcionando en conjunto dan más valor que la suma de ellos. ¿De acuerdo? Entonces, hay cuatro componentes de perfil. Primero son las aptitudes, que son la capacidad de una persona para aprender y para adaptarse. La aptitud de las aptitudes es la inteligencia. Y hay 52 aptitudes, pero también se demostró, mediante muchos estudios metaanalíticos, que aparte de la inteligencia, las aptitudes diferenciales, que se llaman, aportan poco al valor de la inteligencia general. Es decir, que si ustedes miden la inteligencia general y la miden bien, sin que la gente se empolle el examen antes, sin que lleguen a páginas web donde están los resultados, etc., pues entonces están prediciendo mucho. Luego verán datos.
Los conocimientos, ¿qué es? La clásica concepción de oposición. Son aquellos conceptos, modelos, que introyectamos mediante el estudio, mediante los codos, ¿no? Eso es saber. Así como las aptitudes es poder, los conocimientos es saber. El conocimiento con las aptitudes y un entrenamiento y un feedback de la realidad produce lo que se llaman destrezas, que son formas estandarizadas de resolver problemas. Entonces, eso es saber hacer. Claro, cuando, fíjense ustedes, si le quitan la forma estandarizada de resolver problemas, queda resolver problemas. ¿Cuál es la aptitud con la que resolvemos problemas? La inteligencia, ¿vale? O la inteligencia con conocimientos y tiempo genera destrezas concretas. Bien, y luego hay una raya que dice como que va aparte. Fíjense en estas líneas que van de una a otra, porque estas tres tienen una relación sistémica y además secuencial. Por poder aprendo y por aprender y probar, cojo destreza. Pero hay una raya que las parte, y es querer. No siempre por tener las tres primeras, queremos. Hay gente muy potente que no quiere. Y hay gente muy potente, o hay gente menos potente, que porque quiere, aumenta. Hay una frase de, con la voluntad somos enanos hombros de un gigante, ¿no? La personalidad es muy importante, cada vez más. Y dentro de la tesis de esta ponencia, importantísima. El problema que tenemos es cómo medirla. Pero bueno. Personalidad. Si vamos a hablar de competencias críticas para el futuro, la personalidad adquiere un papel importantísimo. Pero ya les digo yo que tenemos un problema de medida. Entonces, ¿qué es la personalidad? Una predisposición heredada y aprendida. Se dice que las madres transmiten el 50% del factor conciencia, que es uno de los más importantes de la personalidad. Ahora se voy a comunicar. Es decir, que hay determinismos genéticos en cuestión de lo que es igualito que ella, ¿no? O es igualito que su padre, ¿no? Esas típicas frases, ¿no? Y la personalidad tiene dos manifestaciones, como estado, que es la parte negativa, el dark side que le llaman, ¿no? Y que es lo que es desechable, lo que no queremos, para eso no hace falta hacer análisis de puestos, simplemente no los queremos. El 5% de la población está loca y esto es la parte, digamos, mala de la personalidad, ¿no? Luego está la parte del rasgo, que son los rasgos deseables de los factores. Y son 5 factores y dentro de los 5 factores hay 30 rasgos. Os voy a enseñar cuáles son los rasgos de esos 30 rasgos que son predictores de los directivos públicos. Si fíjense, del primer factor, que luego les voy a explicar, la estabilidad emocional, hay 6 rasgos. Y algunos que son positivos y otros que son negativos. Por ejemplo, en la estabilidad emocional es muy importante para ser líder la resistencia a la crítica. Y es malo la vulnerabilidad, que es el otro lado. Porque esto en personalidad ocurre. Son malos los extremos. Las puntuaciones medias o un poco superiores son buenas, pero los extremos son malos, ¿vale? Luego, en la extroversión, por ejemplo, de los 6 rasgos que tiene el espíritu gregario, es muy malo para ser líder, pero es muy bueno la dominancia, ¿vale? Mientras no te pases, claro. Pero tener estabilidad emocional, tener extroversión y necesariamente no ser un gran currante son condiciones para ser líder, curiosamente. Porque una de las cosas que está demostrada metaanalíticamente, no son un estudio, son muchos estudios, es que a los grandes líderes no se les pide que trabajen mucho. Curioso, pero es así. Entonces, estos son los datos de la ciencia, ¿no? Bien, por esto, ¿qué quería decirles? Que los cinco factores de personalidad tienen 30 rasgos, ¿vale? Son conclusiones, ya sabemos qué es lo que hay que medir de cada uno de ellos. Y la personalidad predice el desempeño contextual, ese que les he dicho que era el que catalizaba al desempeño de tarea, a las cosas que hace la gente. ¿Cuál es la estructura? Los 5 grandes. Después de muchos estudios, y de una fase muy mala en los estudios de personalidad sobre los años 80, en la que se llegó, algunos psicólogos llegaron a decir que no la midiéramos porque no sabíamos qué coño estábamos haciendo, ¿no? Entonces dijeron, no la midan, porque no, esto no predice nada. Al final apareció una estructura famosa de los Big Five, que se llaman aquí, los 5 grandes, en la que se llegó a establecer que la personalidad está compuesta de 5 factores, y son estos. El primero, que es el que más predice la ejecución, que es el factor conciencia, que es el trabajador, el que llega puntual, el que tiene todo ordenado, te puedes fiar, etcétera, etcétera, le dejarías tu cartera, ¿no? Tiene una versión positiva, tiene una versión excesivamente positiva, que es el trastorno obsesivo compulsivo, y tiene una versión excesivamente negativa, que es el cuarto de mi hijo, ¿no? Que no hay Dios que entre allá, porque no sabes. Luego está la estabilidad emocional, que es aquella persona que soporta críticas, ¿no? Tiene la versión excesiva,
que le da igual lo que le digan, en cualquier caso, ¿no? Y luego está el otro lado, el más negativo, que es que me ha dicho, me ha mirado mal, ¿no? Seguro, y se viene abajo. Bien. Amigabilidad, pues son el baboso o el que le invitas a tu casa a cenar, te estás tirado toda la tarde cocinando y te dice que estás al lado, ¿no? La primera frase. Los puntos intermedios de la personalidad son los que nos importan. Incluso si ponemos de 0 a 10, el 7 es el bueno, no el 8 y el 9 y el 10, ¿no? Por lo tanto, es difícil también de traducir eso en medida con trascendencia selectiva. La extroversión es aquella persona que a los 10 minutos ya se sabe que está en un grupo, que no puede estar si no tiene una presencia, si no es como esa tendencia natural a ser presente y a que todo sea superficial y relativamente... Ah, no me líes, hombre, venga, vamos a hacer, tira, tú esto, tú lo otro, tal. Ese es el organizador, ¿no? Extroversión, muy importante para ser líder. Y luego la apertura a la experiencia. Estos son los que todo debe ser nuevo. Y todas las ideas deben de ser nuevas, novedosas, y si vienen directamente de la NASA o de la Singularity University, mejor. ¿Vale? Entonces, estas son, exagerando, ¿eh? Se las exagero para que entiendan los factores, ¿no? Pero ahora vamos a los datos. ¿Qué es lo que predice? Según los datos del año 2004, del 2016, que está en rojo, porque son estudios... yo creo que este es el mejor psicólogo del trabajo de las organizaciones que hay, ya está retirado, pero es tan bueno que sigue produciendo, ¿no? Entonces, hay variaciones. Los datos en rojo son datos que esta persona ha puesto. Bien, estos son desempeño del puesto de los 5 factores. ¿Cuánto miden? Acuérdense que la validez era 0,31 como límite, ¿vale? Entonces, complejidad media es 0,36 la conciencia, aunque este hombre lo ha corregido a 0,25, con lo cual nos ha echado un jarro de agua, ¿no? Otra vez. Pero bueno, y el aprendizaje en el puesto, ven que aquí tenemos un 0,33, lo ha corregido a 0,24, y era 0,31, lo ha corregido a 0,25. Bien, estamos hechos polvo porque tenemos que medir personalidad, todos sabemos que tenemos que medir personalidad, las nuevas destrezas, las destrezas críticas, tienen un componente importantísimo de personalidad y tenemos serios problemas de la medida. Aparte de eso, tenemos lo que se llama una varianza residual. Nosotros los psicólogos nos reímos mucho. Cuando hay una persona muy friki, le decimos, tiene varianza residual. Es decir, no le podemos meter en un sitio, ¿no? Tiene varianza residual. Bien, y hay algunos avances en los formatos de medir la personalidad, que son, por ejemplo, los formatos de respuesta. Si ustedes han contestado alguna prueba de personalidad, y sobre todo para entrar en oposiciones, que no creo, porque no se suele utilizar, pero si hubiesen utilizado algún test de personalidad para entrar a cualquier sitio, le ponen esto de 1 a 7, ¿cuánto? ¿Vale? Y claro, si tú estás haciendo una oposición que te juegas un puesto para toda la vida, como ha dicho Carles y Miquel, y vas a estar allá asegurado durante 30 o 35 o 40 años y te preguntan si oyes voces, ¿tú qué pones? Que no. Aunque oigas, ¿no? Tú pones que no. Vale. Entonces, este problema de los cuestionarios autorreferenciados es uno de los problemas que tenemos. Entonces, hay algunas cosas que están funcionando en solventar los que se llaman las escalas de Likert. Y estamos pensando en hacer de este tipo de pruebas, que se llaman ipsativas. Yo aprendo mejor si puntuar, ¿no? Escoger, no tanto graduar, ¿no? Esto es importante. Pero hay un aspecto esperanzador de la personalidad y son los compuestos, los 5 factores actuando en conjunto. ¿Vale? Entonces, por ejemplo, para las administraciones públicas y dentro de lo que es el ejercicio de las potestades públicas, estos factores son muy importantes. El de integridad, la orientación al cliente y tolerancia al estrés. Este es el que menos, porque tolerancia al estrés en la administración, algunos, pero en general. Entonces, la integridad es muy importante. Pero fíjense, está formado por conciencia, amigabilidad y estabilidad emocional. Pero fíjense el de abajo, tiene las mismas, pero en distinto orden. En distinto orden de activación o de aparición, ¿vale? Y tienen valideces importantes. Fíjense este, 42, 39. Estos son el número de estudios y estos son el número de personas a las que se les pasó, ¿vale? Esto implica muchas cosas. Es decir, tenemos mimbres, tenemos, digamos, como los aminoácidos del ADN y cuando funcionan juntos son importantes. Entonces, tienen, desde el punto, no me quiero extender en estas cosas, que es la orientación al logro, al aprendizaje y la ejecución, o la autoeficacia, etc. Pero esta, la creatividad, que es una de las destrezas críticas para los puestos del futuro en la administración, está formado por inteligencia,
es que es en inglés el término, la extroversión con su factor dominancia y el factor logro del factor conciencia. Esto sumado tiene un planteamiento de creatividad. Y los psicólogos actuamos sobre 6 perfiles de puestos, que son cada vez que analizamos los puestos, lo ubicamos en si es realista, investigador, artístico, social, emprendedor o convencional, digamos, los puestos, ¿no? Entonces, desde ese punto de vista, hacemos los perfiles. No le preguntamos a la gente qué perfil de personalidad crees que debes de tener, porque todos son Tarzán, ¿no? Pero, digamos, lo hacemos nosotros, lo mismo que las aptitudes y la personalidad no la preguntamos. Bien. ¿Se puede mentir en las pruebas de personalidad? Ya se lo he dicho, sí. ¿Se miente? Sí. ¿Cómo se miente? Pues primero está el manejo de impresiones, que es yo oigo, pero voy a decir que no oigo, ¿no? O yo soy así, pero así la defenestro, ¿no? Esto no pongo, ¿no? Eso se llama el manejo de impresiones. Esa es una conducta adaptativa. Y como todos adaptamos nuestra forma de ser en el trabajo, no tiene necesariamente que ser mala. ¿Vale? Depende cuánto lo aguantes, pero y cuando te ponen, ya sube el estrés, a ver cuándo sacas lo que eres, ¿no? Pero digamos, no está tan mal. El problema es el autoengaño, que es el famoso que va al médico y le dice, al psiquiatra y le dice, a ver, empieza desde el principio, dice, al principio creé el mundo, ¿no? Estos planteamientos, los planteamientos de al autoengaño, el que tú te crees algo que no eres, este es un problema, ¿vale? ¿Cuánto afecta a la validez? Afecta a la validez, más o menos. Globalmente considerado, digamos que no produce grandes estragos. Pero sí, como 0,38 desviaciones es lo que hace, puede sacar, en vez de 50, 54, apuntándote a subir, ¿no? En vez de sacar 50, sacas 54. Que probablemente no afecte mucho a la selección, pero afecta a la prelación. Y como en la administración pública cortamos en un sitio, puede ser que por el engaño alguien con un perfil menos deseado esté más abajo que uno que tenía un perfil más deseado. ¿De acuerdo? Afecta. Bien, vamos a datos. Antes de entrar en los planteamientos de las competencias críticas. Fíjense, estos son los datos del año 2005 de uno de los mejores psicólogos de España, que es, si medimos inteligencia más una entrevista conductual estructurada, que lo que hace es no eso de qué haces el fin de semana, de qué color te gustan los coches, cómo te ves dentro de 5 años, etcétera, etcétera. No ese tipo de preguntas, sino cuál es el último informe que has hecho, explícamelo, qué pasó, qué te dijeron, cómo estaba estructurado, etcétera. Una serie de entrevistas que son, en realidad, evaluaciones de desempeño previas. La inteligencia más ese tipo de entrevista más el factor conciencia tiene una validez de 0,86. Y no hay solape entre las pruebas, que eso es lo que dice el paréntesis. Si decimos inteligencia más entrevista más valoración de méritos, 0,85 y no se supera en un 3%. ¿Dónde están los conocimientos por ahora, ¿eh? Inteligencia más entrevista más conocimientos del puesto de trabajo, 0,84. Inteligencia más experiencia más conocimientos del puesto de trabajo, 0,76. Hay solape de 23. Fíjense en la de azul. Entrevista más conocimientos más valoración de méritos, 0,66. Bien, es válido. Tiene un solape de un 43%. Es decir, estamos midiendo mismas cosas con distintos instrumentos. ¿De acuerdo? Y si vamos a lo que hacemos en el ranking de pruebas concretas, fíjense las de las oposiciones, ¿dónde están? Pruebas prácticas, que eran 0,54 y Smith nos lo ha bajado a 0,33. Yo creo que desde que se ha jubilado se ha enfadado. Entonces va bajando, porque en el 1988 puso los coeficientes que están a la izquierda, pero ahora ya yo creo que se ha enfadado. Entonces, lo que medimos conocimientos del puesto de trabajo es 0,48 y los años de experiencia valen 0,18. Lo digo por la disposición cuarta del EBEP. ¿De acuerdo? Entonces, estos son los datos que, como ven ustedes, nosotros estamos seleccionando a personas con un modelo antiguo cuya validez no es para echar cohetes. Bien, y entonces, con estos datos, ¿por qué no nos hacen caso? ¿No? ¿Por qué los directores o las personas que tienen responsabilidades estratégicas no hacen caso a la investigación? Por lo que se llama la teoría institucional. Es decir, que el objetivo de ellos o de ellas es ser visto como válido, racional y razonable ante los actores sociales. En definitiva, buscan legitimidad, no eficacia selectiva. Y el ranking, según estudios que se hicieron en Canadá, en administraciones públicas, y yo les digo que a nosotros nos pasa esto,
sale, primero, consideraciones legales. Dice, lo tuyo es muy bonito, pero a mí que no me metan en líos. ¿Vale? Que yo tengo que ir a la... Yo soy el que tengo que ir con el letrado allá a defender. Lo tuyo muy bien, ¿eh? Pero además ya aprenderán, ¿no? Esa famosa frase, ya aprenderán, ¿no? Y digo, sí, hombre, sí, que tiramos con pólvora al rey aquí. Consideraciones económicas, segundo, reacciones de los participantes y la validez predictiva, que es lo que yo predigo, lo que yo propongo, desde mi punto de vista y desde mi rol como tal, es 3,5 versus 4,15. Digo, 3,15 es un punto de diferencia, en unos valores de 1 a 5. Y luego está la presión mimética, me quiero parecer a, y luego está la promoción de la propia organización. Fijaros cómo lo hacemos, ¿no? Que son las razones fundamentales. Pero la validez predictiva, por muchos estudios que hagamos nosotros, no tiene tanta trascendencia. Lo que más importa son las consideraciones legales. ¿Por qué van a necesitar hacer evaluación de desempeño? ¿Valíos? Porque la montamos un jaleo social tremendo y encima vamos a diferenciar a las personas cómo hacen las cosas cuando todos estábamos tranquilitos. ¿Rompemos el café para todos? ¿Y para qué? Pues estos lujos, ¿para qué? Bien, y ahora vamos a las tendencias. Esta primera parte que les he enseñado ahora, lo que hace es establecer los criterios desde los que juzgar los planteamientos de prospectiva y las nuevas competencias. ¿Vale? O sea, nos tenemos que seguir sometiendo a esos planteamientos de validez, etcétera, etcétera. Bien, nosotros ya les he comentado que hicimos un estudio, hicimos un plan de recursos humanos para 10 años que se llama el plan de empleo de la administración, está en la red si ustedes lo quieren buscar, y uno de los temas que aparecían allí era el siguiente: si nos jubilamos el 80% de aquí hasta el año 2030, cuando tengamos que hacer OPEs para reponer a ese 80%, ¿a qué administración vamos a meterles? A una administración que se diseñó 30 años antes, porque la administración, la RPT nuestra de ahora, se sancionó en el 2007, pero se diseñó en el año 2000, a partir de un proceso de racionalización de puestos, que se llamaron análisis funcionales. Mal llamados, pero sí se llamó. Bueno, una de las cosas que dice ese plan para solucionar este problema es hacer el análisis de la demanda ciudadana. Es decir, vamos a ver cuáles son las demandas de servicio público de la ciudadanía proyectadas entre 2025 y 2030, y en función de eso, más la demografía, vamos a identificar cuáles son los puestos que sus vacantes debemos reponer y cuáles no, y qué puestos que no tendremos necesitaremos. ¿Vale? Este es el tema. Este trabajo está acabada la primera parte, que es el estudio cualitativo hecho con una empresa de prospectiva, y ahora les voy a dar los resultados fundamentales de este tema. Entonces, hay otra fase posterior, que es una fase de demografía, y hay una fase posterior, que es la de traducir esto a los departamentos en una serie de criterios para renovar o no las vacantes. Bien, el estudio empezó a partir de estas tendencias de aquí, que muchos de ustedes conocerán, que son las famosas STEP, ¿no? Que dice cuáles son los cambios que van a estar más presentes desde el año 25 hasta el 30, donde más se va a mover el tema. Aquí pone políticas, pero en realidad la primera vez que me trajeron la transparencia ponía gobernanza. Pero yo les dije, no pongáis gobernanza porque nuestro departamento se llama gobernanza. Entonces, a lo mejor nos pagan, coño. Tú pones otra cosa y entonces pusieron políticas. Esto es una anécdota. Bien, esto es la conclusión de los elementos más importantes que van a afectar a las administraciones públicas para el año 2030. Los de la izquierda son los más trascendentes. Los de la derecha son importantes, pero los de la izquierda son los más importantes. El envejecimiento, el cambio demográfico, diversidad cultural, etcétera. Todas estas cuestiones que creo que tienen la ponencia, ¿vale? Bien, traducido a nuestra administración, después de una reunión de los expertos de la administración vasca en cuanto a cuáles eran las prioritarias para la administración vasca, nos salieron las siguientes. Primero, en salud. Salud nos salió muy importante. Y estos eran los rasgos fundamentales de salud en Euskadi proyectada en 2030. Primero, los vascos nos vamos a preocupar mucho por la salud. Cosa que estábamos empezando a hacer, aunque no parezca, pero sí. Lo digo por las sociedades gastronómicas y eso. Que vamos a estar... El hecho de que va a haber gente muy mayor en Euskadi, que gente de muchos años, va a tener necesidad de cuidados en casa. Entonces, personas mayores con enfermedades crónicas dependientes que tienen que ayudarles en todo, este es otro tema que nos sale muy importante. Otro es la monitorización, la atención no presencial.
vamos a tener al médico con monitores y en un planteamiento de directo dato desde la persona que está en un sitio al médico. Esto ya está. Hay exageraciones, no se va a poner el link, pero hay exageraciones como es que ya hay, que son pastillas que te metes en un nanorobot que va por tu, que va por tu torrente sanguíneo mandando datos de cómo estás, ¿no? Bien, lo hay, existe, ¿eh? Y luego, las enfermedades crónicas o cronificadas. Hay mucha gente que antes hubiera muerto que ahora tiene enfermedad crónica. Puede ser por infartos o por cánceres. Con lo cual aumenta el planteamiento de las necesidades de ayuda en casa. Y luego están las epidemias, que también les importa a los vascos. Tengo ahí un link de Bill Gates, que según él va a venir una gran epidemia, pero bueno, es viernes, no os quiero asustar. Educación, otro de los grandes problemas. Bien, el hecho de que ya no se acaba el estudio en el máster o en el doctorado, es que las fronteras de cuándo hay que terminar de estudiar ya no existen. El concepto de learnability es fundamental, es constantemente estudiando. Bien, desde este punto de vista, desde el learnability, la personalidad es trascendente y el factor de conciencia es trascendente. Ya no es tanto aptitud, ¿ven? Este es el giro que se está dando. Ya hay unas predisposiciones conductuales que son necesarias para poder acometer el aspecto competencial que necesitamos. Bien, los aprendizajes personalizados, otra vez el factor conciencia. ¿Por qué? Porque tú aprendes cuando tú decides, no cuando tienes un horario ni un sitio a donde ir, ¿no? En planteamientos de los MOOC, por ejemplo, la Universidad de Harvard, este año 2010, el año 2017, tuvo más matriculaciones en MOOC que en toda su historia de presencia. Las nuevas enfoques y tecnologías, las TIC para formación, lo cual tenemos un enorme reto de formación del profesorado en cuáles son las competencias docentes. Y luego, esta me importa mucho, la brecha tecnológica y de complejidad. Hay un libro de un señor que se llama Cohen, que se llama The Average is Out, no existe media, en la que dice que la sociedad antes era piramidal y ahora va a ser así, con dos pirámides puestas encima, una encima de otra, con un paso muy estrecho entre la gente de abajo y la gente de arriba. Y la gente de arriba son élites económicas con grandes destrezas digitales. Y la gente de abajo, su hecho diferencial es no tener las destrezas digitales. Y lean el libro porque es bastante impresionante. Y luego, por otro lado, otra cosa que también comenta Carles en su libro, el hecho de que las grandes corporaciones informáticas, las grandes empresas informáticas, son gente que está tirando de este planteamiento en la sociedad y está dejando a mucha gente desvalida. Y como dice Carles, van a mirar a la administración a ver si les ayudamos. Urbanismo, vivienda y medio ambiente, otro de los aspectos esenciales, que también afecta mucho a la administración vasca prospectivamente. Yo no sé si han visto ustedes un vídeo de Iñaki Gabilondo en un programa que hace él que se llama Cuando ya no esté, pues tiene una entrevista con un señor que se llama Tony Seba del MIT, que además habla en castellano, y habla del transporte autónomo y cuáles van a ser las consecuencias del transporte autónomo y de la energía fotovoltaica, se lo aconsejo. Solamente les voy a dar un dato. En el caso de que haya transporte autónomo, tienen que aplicar el siguiente dato. El 4% del tiempo de un día es el que usamos el coche. El 4%. El resto del tiempo está aparcado. Imaginen si hay una incidencia de transporte autónomo donde la gente va dejando culturalmente la concepción de tener un coche en propiedad. La revolución urbanística, ¿qué significa eso? Bien, luego también nos preocupamos por el medio ambiente, lógicamente, las energías limpias. La revolución fotovoltaica está al caer y los residuos cero. Luego la administración y gobernanza. Gestiones online, bien, nosotros tenemos un plan de innovación pública que está también a su disposición, en el que el tema de la administración electrónica, los canales digitales, etcétera, es prioritario. La desubicación de las administraciones públicas, una de cuyas manifestaciones es el teletrabajo, ya hacemos teletrabajo. Pero cuidado, ayer estaba comentando con Joana y con gente de San Cugat, estaba comentando sobre el teletrabajo. Y yo les dije, mirar, teletrabajo sin evaluación es bicoca, ¿no? Porque siempre que hay teletrabajo, tiene que evaluarse. Y si tú evalúas y tiene consecuencias la evaluación, has cambiado de paradigma. Porque has pasado del planteamiento presentista a un planteamiento de eficacia. Simplemente por haber implantado el teletrabajo. Y además, otra de las cosas que tienes que hacer es aprender a evaluar y formar a evaluadores.
Y cuando tienes que formar en evaluación, tienes que estandarizar qué significa un desempeño eficaz y su criterio de medida, con lo cual ya has avanzado. Ya has avanzado, mucho. ¿Vale? Por lo tanto, muchas de las administraciones que pueden estar implantando el teletrabajo como una cosa que es de moda, están generando un cambio importantísimo si evalúan. Si no evalúan, están generando chollos. Bueno, la automatización del auxilio administrativo. Me contaban ayer también que no tienen auxiliares administrativos. Nosotros, como dice Carles, acabamos de hacer una convocatoria para auxiliares administrativos. Yo levanté la mano y dije, ¿pero por qué? Por el problema de los interinos. Si hacemos un análisis real de las necesidades de la administración, probablemente no necesitamos auxiliares. Pero, ¿se acuerdan de cuál era la importancia de la validez predictiva y de los estudios científicos a la hora de tomar las decisiones? La tercera. Hay otras razones, y puede ser hasta comprensible, el nivel de interinaje que tenemos y que tenemos que consolidar a esas personas. Porque el fenómeno social que implica interinos con 15 y 20 años en la calle, con familias estructuradas e hipotecas, más lo que se puede tener que llegar a pagar por los temas de despedir a esas personas, es enorme. Con lo cual, aquí hay que andar a dos bandas, ¿no? Luego, lo que sí parece inevitable es que los perfiles van a ser tecnificados y especializados. Yo les digo más, donde va a estar la contingencia va a ser en el cómo hacer. Las tareas, cómo se tiene que hacer, va a ser algo que va a ser líquido, como decía Bauman, ¿no? Líquido. Entonces, si el planteamiento ese de la estandarización de la ejecución está en solfa, ¿dónde tenemos que hacer? ¿Dónde podemos actuar? En sus determinantes, hay que elevarse. Y en esa elevación adquieren una importancia tremenda las competencias críticas. Por último, la colaboración público-privada, que ustedes aquí tienen gente que de eso sabe mucho, y en Euskadi se están haciendo algunos intentos en ese sentido, pero bueno. Entonces, con esos datos, ¿qué hice? Entré aquí. Esta es una página que ustedes pueden entrar, es de libre acceso, esta página, que se llama onetonline.org. Y yo lo que hice aquí fue buscar busqué descriptores que en nuestro análisis de perspectiva nos habían salido importantes, ¿no? Y entonces, cuando tú pones un descriptor, te aparecen puestos de trabajo que tienen que ver con eso que tú has buscado. Vea, por ejemplo, este que es cuidados en casa, ¿no? Tienes una versión resumida, una versión detallada. Y te define, primero, todas las tareas que tiene ese puesto. Después, cuáles son las tecnológicas, las herramientas que usa, los conocimientos, las destrezas, las aptitudes, las, digamos, grandes funciones, las detalladas, aspectos del contexto de la persona de donde trabaja, etcétera, etcétera. Más luego tiene aspectos de personalidad y luego valores, etcétera. Y luego puestos cercanos. Bien, esto es gratis. ¿Vale? Esto está. Bueno, ya saben que no hay nada gratis, a lo mejor ya por el hecho de entrar nos están tomando los datos, pero bueno. En cualquier caso, vean esto de aquí. Estas destrezas de aquí. Estas de aquí. Vale, de todos los puestos que me salieron al meter todos los descriptores en esta página, me salieron estos puestos, con un porcentaje de crecimiento de cada uno. Fíjense, cuidados en casa aumenta un 47%, enfermeras o enfermeros un 36%. Si tienen hijos o hijas que no saben qué estudiar, dígales que hagan esto, si tienen una cierta tendencia, claro. Porque esto crece exponencialmente, etcétera. Están en azul aquellos puestos que son de sanidad, en rojo aquellos que son de educación, en verde los que son de medio ambiente y luego los otros lo que se llaman más desde el punto de vista ingenieril o estadística o matemáticas, etcétera. Bien, estos son los puestos, a quien esté interesado luego tiene mi correo, me lo puede pedir, tengo las definiciones de todos, si se lo mando. No tengo ningún problema, ¿vale? Y los vascos tenemos algo parecido, así más modesto que esto, ¿no? Esto también está a disposición, que es comparar distintas actuaciones. Por ejemplo, la administración pública con
administrativos, contables, etc. Si comparamos, a ver, nos dice cuáles van a subir y cuáles van a bajar. Estos son aspectos importantes a tener en cuenta, cruzados por otros sitios y por webs que tenemos en el país, para saber si los puestos que se están quedando vacantes tienen tendencia a subir o a no subir. ¿Y por qué? Si hay que hacer una gestión inteligente de vacantes, ¿en qué se soporta? ¿De dónde vienen los datos? ¿De acuerdo? Si quieren un planteamiento más sesudo, este artículo de este señor de Frey, que es de la Universidad de Oxford, es muy bueno y está libre también de acceso. Que, por cierto, el señor Gabilondo también le entrevista en uno de sus trabajos de cuando ya no esté. Y en la última parte de esto, no me voy a extender mucho, tiene, después de todos los planteamientos matemáticos, tiene el listado de los puestos que, digamos, les huele a que no van a subsistir y aquellos que sí van a subsistir. Por ejemplo, estos, el Recreational Therapist, estos sobrevivirán, pero estos últimos de aquí no sobrevivirán. ¿Vale? Vale, se voy acabando. Bien, entonces, este artículo es muy bueno, pero hay otro después que les comentaré que también está ese o mejor. Fíjense, estos son los puestos según la Singularity University. Los pongo porque estos son el colmo de la... del avanzado, ¿vale? Y estos tiran muy adelante. Ya saben que la Singularity University es la unión entre la NASA y Google. Y ellos han concretado cuáles son los puestos del futuro. Son estos. Estas son las destrezas que me salen. Al haber cogido todos los puestos y haber sumado todas las destrezas, estas son las destrezas fundamentales que están en esta definición. Fíjense, estas de aquí, las azules, son las fundamentales. La de veces que han sido citadas son el número de veces que en los puestos que están en perspectiva van a salir importantes. ¿De acuerdo? También se lo puedo mandar si quieren. Por último, no voy a entrar porque no tengo tiempo, las destrezas fundamentales de la Singularity University son estas de aquí. Y las que han visto ustedes subrayadas son las que coinciden en ellas. Vale, solamente quiero, y con esto acabo, cuando hablamos de competencias, ¿de qué estamos hablando? Si esto es el perfil de destrezas, personalidad, conocimientos y aptitudes de 0 a 5 años, esta es su distribución en peso. 35% aptitudes, 40% conocimientos, 20% personalidad y 5% destrezas. ¿Por qué? Porque no sabe. Cuando pasan 5 años, ha aumentado las destrezas, ha bajado el aspecto de cómo empuja la personalidad, siguen siendo importantes los conocimientos y bajan las aptitudes. Y cuando lleva más de 10 años y ha adquirido grandes destrezas, este es el planteamiento de las aptitudes, de las destrezas que estamos buscando. Si ven cómo se abren a un planteamiento que en 10 años lo que buscamos es que las personas sepan hacer y estén en disposición de aprender a hacer en contextos que no sean estandarizados. Fíjense, si utilizamos intuición al principio de los primeros años, la intuición es inmadura. Utilizamos mucha intuición, pero tenemos gran riesgo de equivocarnos. Cuando empezamos a aprender, adquirimos reglas, bajamos en la intuición y estamos utilizando las reglas que hemos aprendido. Pero según pasa el nivel experto, llegamos a utilizar otra vez la intuición, pero de modo experto. ¿Por qué? Porque vemos donde no ven. Porque significamos, porque causamos, porque predecimos y actuamos. ¿De acuerdo? Y es el sistema 2 convocado por un sistema 1. Eso es un gran experto. ¿De acuerdo? Y cuando estamos refiriendo a grandes destrezas, nos estamos refiriendo a estas de aquí. Pero cuidado. En una selección de acceso no podemos medir estas características porque para que ellas existan hacen falta 10 años. Luego tenemos que medir aquellas que las predicen. ¿De acuerdo? Entonces, para acabar ya, paso. Quiero sacar algunas conclusiones. De todo lo que les he explicado, queda clara que la importancia en los procesos de acceso a la administración, de la administración pública de los conocimientos y de los grandes temarios es relativa. Hay que relativizarla. Y mucho. La creciente importancia de las competencias críticas que tienen que ver mucho con la inteligencia y la personalidad funcionando juntas. Pero dos warnings aquí. Primero, la personalidad siendo muy importante, tenemos problemas para medirla. Y la inteligencia, tenemos que tener mucho cuidado que no tenga factores culturales para no discriminar a grupos. ¿De acuerdo? Luego, innovar sí,
pero hay que hacer bien antes que innovar. Hay muchas cosas que hacemos pretendidamente de innovación que no las tenemos probadas. Hay que someterlas a un rigor y tiene que ser lento. Y luego, siempre en selección tenemos que hacer validación. ¿Puede haber algoritmos? Sí. ¿Puede haber esa ecuación de regresión que les he enseñado yo que se esté alimentando constante? Si hay evaluaciones de desempeño constante. Si no hay evaluación de desempeño, no hay nada que hacer. Pero desde luego es hora de cuestionarnos las clásicas ofertas públicas de empleo, las clásicas oposiciones, sobre todo por evidencia empírica y por igualdad, para que no haya falsos negativos. Gente que no ha podido, ni tiene tiempo ni dinero para estar tanto tiempo estudiando. Gracias. Sabía greu, me ha sabido mal avisarte por el tiempo porque era súper interesante, pero es que han organizado un programa que está un poco comprimido, dijéramos. Por lo tanto, dentro de la comprensión y de la compresión, tenemos 10 minutos de coloquio únicamente. Por lo tanto, aquellos que no pueden hacer la pausa sin preguntar o los que tengan alguna pregunta interesante, ahora es el momento de hacerla. Allá a la punta. Un momento que les pasarán el micrófono y si dicen su nombre para la grabación. Perdón, ahora en paso, un cambio de idioma. Hola, bon dia. Jordi Cuyàs, de Vilafranca. Que ja hem treballat amb alguns de vosaltres. M'agradaria que em validéssiu o em diguéssiu que estic equivocat amb una percepció que ja fa temps que tinc i que vaig, cada vegada la tinc més clara. Tot això que heu dit està molt bé, coincideixo, us felicito, però jo tinc la sensació que no avancem perquè els responsables polítics que són perfectament conscients de tot això no volen un canvi. És a dir, jo crec que els responsables polítics han vist la gran oportunitat de la seva vida, que és figurar més perquè els del costat en saben menys, en comptes de ser al revés. És evident que generalitzo i no sé què. Us poso dos exemples. Jo he viscut amb alguns ajuntaments que he acompanyat darrerament el mateix tema de la foto que ha sortit de la princesa Letícia. L'alcalde diu, no, el tècnic aparta't aquí, que aquí a la foto que després sortirà només hem de sortir els electes. Un altre exemple que he viscut, perquè me l'han explicat, que he participat, la Diputació de Barcelona, que t'hauria superant seriosament, els càrrecs de confiança que anomena no val tant fot, tant fa, l'experiència que tinguin, sí que han de tenir una titulació determinada, o ets A1 o ja no pots. Amb la qual cosa, allò que dèieu abans, de que hi ha una selecció de la gent, ha dit, no d'un en un, però sí en grans paquets, i és. Repeteixo, m'agradaria que em diguéssiu que no, però em sembla que no m'equivoca de gaire. M'agradaria saber quants càrrecs electes hi ha aquí, no cal que ho diguin, és a dir, que realment els càrrecs electes els preocupa solventar aquest problema. A mi em sembla que hi disfruten amb aquest problema i exigir-ho, lògicament. Bueno, sí, d'acord i no d'acord. Jo recordo quan fèiem una jornada sobre governança a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, quan jo era director, que era com un espai de reflexió i de llibertat acadèmica absoluta, on criticàvem tot, fins i tot el mateix conseller, el mateix govern, el mateix director general de la funció pública, i tots acabàvem sempre amb el mateix aquelarre. La culpa és dels polítics. Inclús hi havia algun polític que deia, sí, la culpa és dels polítics, sense donar-se en compte que ell era polític. Sí, això és veritat. Que tenen, i ho he dit, estem en una administració pública que està malalta per un model antiquat i caòtic, conceptual, però a més està capturat. Però està capturat políticament, però no oblidem, també està enormement capturat sindicalment. És un dels grans problemes de l'administració, jo diria que fins i tot superior al polític, i entre els dos fan pinça. I després, per què no ens fem autocrítica? També està totalment capturat corporativament. Aviam, els professors d'universitat són per a dar-los de comer a parte, perquè són terribles. L'altre dia estava fent una conferència a jutges, al Consejo General del Poder Judicial, al màxim nivell, hi havia entre els alumnes presidents dels Tribunals Superiors de Justícia, ho inaugurava el president del Tribunal Suprem, i la idea del curs era que es treguin una mica les teranyines que tenien al cap. Vaig començar
fer-los algunes explicacions dels reptes, i quan vaig parlar de que eren una mica corporatius, una mica, la meitat es va aixecar i va fotre el camp. Literalment, home, hi ha tots els col·lectius professionalment potents, que són com comunitats epistèmiques, que porten molt i molt i molt de valor afegit, tots tenen com a contrapart l'altra cara de la moneda, que són corporatius. I això genera situacions patològiques. Llavors, hem d'intentar buscar mesures perquè no ho siguem tant, perquè som conservadors, perquè tenim apropiança dels recursos públics, etc etc etc. Ja no voler reconèixer que nosaltres també formem part del problema i fer una mica d'autocrítica i sempre fumre la crítica als polítics, doncs em sembla que de vegades estem pecant una mica de simetries. Si jo veies que els sindicats estan per la labor, tots nosaltres corporativament estem per la labor, llavors ens sentiria més legitimat per anar criticant els polítics, però em sembla que això és una impostura. Critiquem els polítics, que són culpables, però per no veure la viga que tenim en els nostres propis ulls, també. Hola, bon dia. Jaume Torres, regidor de Recursos Humans de l'Ajuntament de Manresa. Havia de venir avui amb la meva cap de servei, però té molta feina, que quedi dit. Volia fer només una pregunta molt, molt senzilla. Quan heu parlat de competències i coses com s'han d'avaluar, ha trobat a faltar que hi hagi mèrit de la part pública-privada? És a dir, aquella rotació que en el model americà o en el model anglès es valora molt que un treballador públic hagi estat uns anys, les famoses portes rotatòries, però en sentit positiu. No he sentit en cap moment de cap de les presentacions, jo vinc del món privat, sóc que recol·lecta però de fa molt poc, i trobo que, completament d'acord amb gairebé tot el que s'ha dit, però que en cap moment s'ha posat en valor la rotació públic-privat, i ho trobo que és de les coses que jo, potser per contrast, evidentment, és de les coses que trobo més rellevants, perquè bàsicament les tres problemàtiques de corporativisme, dels col·legis, de l'altra banda sou informàtic, que no hi ha col·legis d'informàtics, i els corporativismes, els informàtics, els veiem molt els sindicats i els polítics, evidentment, però no veig que res de tot això pugui avançar si no hi ha molta més rotació público-privada. I evidentment, no es pot fer sense canvis legals, garantistes, perquè ningú... Però per mi és clau. Bueno, si he entendido bien por lo que me ha dicho Josep, no pasa nada. Estoy cogiendo de esto. Vamos a ver, voy a contar una anécdota referente a las entrevistas conductuales que hacíamos nosotros para meter a gente al gobierno. Normalmente no se suele seleccionar a personas que están en puestos de responsabilidad que vengan de la calle. Se suele hacer concursos internos, ¿no? Pero hay veces que queda vacantes, entonces tenemos que coger gente de la calle. Y normalmente para esos puestos no estamos buscando gente que sea recién licenciada, sino gente que tenga experiencia laboral en el ámbito privado. Entonces, la herramienta que usábamos nosotros no era inteligencia, porque entendíamos que si tenemos conductas no tenemos que utilizar aquellas cosas que las predicen. Lo que tenemos que hacer es constatar las conductas laborales que en su experiencia laboral nos interesan para el puesto al que está optando. Entonces era un ingeniero en el que teníamos que medir una serie de capacidades de organización en un puesto que iba a ser responsable informático. Y entonces una de las preguntas de la entrevista lo que le decíamos era que nos hiciera un ejemplo de una actuación en una situación que fue especialmente preocupante que la resolvió con su capacidad de organización, ¿no? Entonces nos explicó, esto debe ser muy típico en las empresas, yo no tenía ni idea y me quedé alucinado, ¿no? Entonces lo que hizo fue explicarnos cómo había organizado el tránsito de unas máquinas y de unos trabajadores a partir de una serie de colores que había establecido, ¿no? En un tema. Entonces nos contó esa anécdota que él creía que estaba haciendo una anécdota relativamente simple, pero nos estaba dando mucha información. Entonces, ¿qué hicimos? Constatamos que porque había hecho y lo había hecho bien y había tenido una serie de características de sus ejecuciones que eran positivas, probablemente lo volvería a hacer en esta circunstancia. En ese caso, la experiencia de gente en organismos privados sí tiene importancia cuando las dimensiones a medir son las mismas, pero tienes que haberlas identificado y haber diseñado la posibilidad de comprobarlas en un instrumento selectivo, como puede ser eso, o una prueba práctica, o la elaboración de un proyecto, o hay otra serie de aspectos, ¿no? Pero lo que estamos hablando aquí es cómo metemos a gente a administraciones que se liberan el 80% de personas que vamos a estar
teniéndolas que meter y teniéndolas que formar para actuar en las administraciones públicas, es decir, gente recién licenciada en puestos de A1s y A2s, y en otros puestos ahí ya no me meto, porque esos puestos creo que van a ser, hay que rediseñarlos y tal, ¿no? Pero en puestos que son realmente trascendentes, donde está el conocimiento, tenemos un reto de captar potencia de aprendizaje, no tanto constatación de lo que han hecho fuera. Sí, només per complementar el que ens comentava en Miquel Gorriti, diguem, aquest exemple força il·lustratiu. Jo quan presentava els reptes d'aquest relleu generacional, no, apuntava que això s'ha de contemplar d'una manera global integrada, diguem, no, que no només ens hem de guiar per relleu a partir de l'edat, sinó a partir d'altres coses que estan transformant el model de gestió del sector públic. No, i una d'elles justament era això, que hi ha cada cop noves fórmules de gestió de serveis públics, hi ha cada cop més interacció amb l'entorn, no, i segurament per preparar professionals per triar i per preparar professionals per aquestes noves fórmules de col·laboració, sens dubte serà molt benvinguda aquesta capacitat de diàleg, diguem, no? o reconèixer els dos mons, en tot cas, no? Perquè no ens podem, entenc, relacionar-nos amb empreses privades, amb sectors privats, com ho estem fent moltes vegades, sense conèixer també com funciona aquestes, sense ser sensibles també a les seves particularitats, diguem, no? No ens podem tancar, diguem, amb lògiques només de sector públic per poder fer uns models de governança que requereixen molta més complexitat, sense que això tregui que el lideratge s'hauria de portar, al meu entendre, des del sector públic, no? Més aquest matís, diguem, no? Per incloure també aquests nous models de relació com un factor que hauríem de posar en valor aquest coneixement mutu, diguem, dels dos llocs, no? I un altre element també que m'havia d'introduir, i és un que no hem parlat massa avui, és el tema de la funció pública professional, diguem, no? Direcció pública professional, perdó, La direcció pública professional, em refereixo allò als d'alta direcció, diguem, no? Que l'Administració General de l'Estat bàsicament s'han centrat bàsicament en perfils de funcionaris, diguem, exigint que fossin empleats públics, no? Però això també potser tal vegada es podria qüestionar, relativitzar o potser també enriquir, no? Amb altres perfils, sempre evidentment reconeixent, no? el valor públic que queda darrere, reconeixent el necessitat i coneixement que han de tenir del funcionament i les particularitats del sector públic, diguem, no? Però també en aquest àmbit crec que també seria interessant, diguem, de posar en valor, no? altres experiències complementàries als que es poden adquirir treballant sempre, no? al sector públic, no? Més aquests dos matisos que tenim en compte. Hola, buenos días. A este tremendo reto que tenemos delante, los ámbitos de recursos humanos y organización, digamos que hay una pieza fundamental para tirarla adelante, que es el propio ámbito organizativo o servicio o departamento de recursos humanos, que debería ser una pieza central de cualquier organización, sea pública o privada, pero que en el mundo público y sobre todo en los ayuntamientos tiene un papel, digamos que reducido y a veces muy poco tenido en cuenta. El reto que tenemos delante requeriría de tener equipos multidisciplinares, requeriría tener equipos con personas formadas en los que haya pues, psicólogos de organización, en los que haya personas expertas en diseño de políticas, en los que haya también pues, abogados, es decir, equipos potentes. Pero eso no es la realidad de los equipos que hay en recursos humanos. Con suerte, los ayuntamientos, ya digo medianos, los pequeños no tienen ni técnicos. Y los medianos, con suerte, tienen un técnico o dos que básicamente sobrevive al volumen de trabajo que hay. Entonces, creo que deberíamos también poner en este debate cuál tiene que ser el rol de recursos humanos y empezar a hacer el discurso de que hay que invertir en estos equipos, porque esto, ¿quién lo va a hacer dentro de la organización? Si no hay nadie que lo pilote o que lo lidere, y este rol ahora no está en los ayuntamientos. Desde luego no en los pequeños, no en los medianos y en los grandes dudo que estemos ahí. Entonces me gustaría saber cuál es vuestra opinión o cómo vamos a poner este debate sobre la mesa para que realmente, y ahí sí que tiene que haber un debate político en el sentido de que nos tienen que permitir crear estas nuevas plazas, estos nuevos perfiles dentro de los equipos, porque ahora no están. Gracias. Creo que sí, porque como me lo ha dicho en castellano, creo que... Gracias.
La primera cuestión que yo me suelo preguntar de por qué no nos hacen ni caso, fíjese que en la Administración Vasca tenemos el equipo y lo hacemos muchas cosas y luego tenemos tiempo para preparar presentaciones, pero no nos hacen caso. La razón la he explicado también en el planteamiento de antes, ¿no? Yo he llegado a la conclusión de que cada vez que me pregunto por qué pasa eso, es que yo me cuestiono cuál es su criterio de éxito y me doy cuenta que no coincide con el mío, ¿no? O sea, la razón de por qué no nos hacen caso es porque yo pienso que hacer bien es esto y ellos piensan que hacer bien es otra cosa, ¿no? Entonces, y le voy a dar dos datos. Tres. Acaba de salir ahora el consultor de los ayuntamientos. Yo he escrito un artículo que se titula Gestión de recursos humanos, la gestión eficaz de la diferencia. Entonces, para gestionar recursos humanos, usted tiene que asumir que su bondad es gestionar eficazmente las distintas formas de comportarse laboralmente las personas. Esta es la primera cosa que tienen que aceptar quien decida meter recursos humanos en su organización, lo cual es muy difícil. La segunda, nosotros hacemos pruebas selectivas y le decimos a la gente que en función de su titulación y de la liturgia de la oposición, está formalmente capacitado para que haga cosas. Que luego las haga, pues no es tan importante. Tercero, usted habrá comprobado que la mayor parte de los presupuestos de las organizaciones públicas, más que merecerse, se negocian. ¿Me puede decir cuáles son las razones de no hacer, de por qué no hacerlo? Si el criterio de éxito es distinto, si no pasa nada, si no tengo que evaluar porque me fastidia todo el tenderete y encima presupuestariamente no me afecta nada. ¿Por qué voy a hacer gestión de recursos humanos? Sens dubte, els departaments de recursos humans estan en una situació molt complicada. Primer, perquè el model de funció pública s'ha convertit en tan barroc, està tan ple de forats que l'únic objectiu que tenen és que no s'enfonsi tot l'Ajuntament, amb la qual cosa no tenen cap visió, cap política, sinó que fan és aixecar agua, bàsicament, perquè cap de recursos humans vol que s'enfonsi el seu departament quan ell és el cap de departament. I l'altre element que tenen de repte és que fixeu-vos que és l'arena on hi ha totes les pulsions polítiques, sindicals i corporatives i el segon objectiu és sobreviure. Perquè sabut és que els departaments de recursos humans i especialment els caps de recursos humans són com els fusibles. Quan hi ha una pujada de tensió, peta el fusible i has de fumar fora el cap de recursos humans. Llavors, clar, el cap de recursos humans vol sobreviure i el que intenta és que no hi hagi pujades de tensió i està tot el rato intentant calmar els ànims i per calmar els ànims no es pot fer unes polítiques, diguem, una miqueta atractives. Aquest és el problema, sens dubte. Si no es dediquéssim a temes legals formals ni a fer com de mediadors gairebé polítics sindicals, podríem fer política de recursos humans amb una certa coherència. Després hi ha departaments d'administracions públiques grans, com la del País Basc, que tenen aquests efectius de casualitat i no els hi fan cap mena de cas. I sobre el tema públic-privat, ja imagino que vas perquè l'administració pública un dels seus problemes és que és molt endogàmica, és molt tancada, amb pocs vasos comunicants. Bé, tenim experiències, hi ha alguns cossos, per exemple, el cos dels TICs a l'AGE, és un cos que la mitjana d'edat dels que accedeixen té més de 40 anys perquè gent que té experiència són els tecnòlegs de l'administració, tenen experiència en el sector privat. No veig cap diferència, perquè el problema, i conec molts empleats públics que venen del sector privat, tenen un dèficit en valors públics i no acaben d'estar ubicats on carai treballen, i en canvi, en qüestió de 6 mesos, agafen tots els mals hàbits de l'administració pública, amb la qual cosa agafen el pitjor del món i no porten la part bona del món. Això per què és? Perquè, esclar, perquè ho fem d'una forma minoritària, per tant, donaves una visió molt més integral. No, és que crec que l'administració pública, amb els nous sistemes de col·laboració pública-privada, s'ha de replantejar el seu rol, i si vol liderar i ser metagovernador, per exemple, hauríem de fer sistemes selectius que agrupessin tant empleats públics com privats. M'explico. Hi ha algunes experiències selectives, cert, reduïdes, que són agències reguladores, que el que fan és, per seleccionar, fer un màster. Un màster molt elitista on entren els millors expedients acadèmics del país. I en aquell mestratge els tenen durant tot un any i amb garanties els acadèmics decideixen els 10 que es queda a l'agència reguladora. I els altres 20 o 30 se'n van al carrer. Quin malbaratament de recursos, no? És que els altres 20 o 30 que se'n van al carrer troben encara un lloc de treball que cobra més, perquè van a treballar a les empreses que són objecte de regulació.
I això amb què aconsegueixen? Això que aconsegueixen és que els 10 que es queden som la crem de la crem literalment, i els altres, que també són molt bons, van a treballar un sector privat al qual volen regular, que coneix les regles de joc, coneix l'agenda, coneix alguna cosa de valors públics, i és molt més fàcil la interrelació i la governança del sistema. Nosaltres cada cop treballem més en sistemes de regulació pública o privada, podríem tenir uns sistemes de selecció molt més generosos, on donem valors públics i expliquem totes aquestes diguem, dificultats, i una part d'aquests treballadors no obliguem a ningú, és que les empreses venen i te'ls treuen de les mans. I llavors tenim tant amb dos sectors, gent que té valors públics però que també té una certa expertesa o hi coneix temes de gestió privada. Crec que és aquesta la forma, perquè si nosaltres no ho governem d'alguna manera, llavors automàticament el lideratge es produiria, que són els criteris empresarials que dominarien totalment una agenda pública amb totes les inconvenients i algun avantatge d'eficàcia i eficiència que també la té. Bé, demano disculpes a les preguntes que puguin haver quedat pendents, però mirarem si després de la taula rodona podem fer-les, el que passa que no sóc molt optimista. En el programa posa mitja hora de pausa, si ho podeu matar en 25 minuts us ho agrairia, perquè, com veieu, anem una mica passats d'hora. Moltes gràcies. Bon dia o bona tarda ja a tothom. En primer lloc, agrair a la Fundació Ernest Lluch la possibilitat de participar en aquesta jornada, i més tenint en compte l'elenc d'experts que ens ha precedit el dia d'avui. Això potser és el primer que he de dir. No és gens fàcil haver d'intervenir després d'haver escoltat els experts que ens han precedit, que a més, com ens han posat de relleu, no sols són científics de l'àmbit de la gestió pública, sinó que també ocupen o han ocupat llocs de gestió en alguna de les administracions públiques. No és tan l'anterior, sí que tractarem, si només jo crec que els meus companys també, de posar de relleu aspectes que els que gestionem dia a dia en les administracions públiques, sobretot en l'àmbit local, ens dificulten o ens condicionen la nostra tasca. Ara comentàvem molt breument amb l'Antoni, suposo que les persones que ens acompanyen a la taula potser també coincidiran, que no és únicament un tema el que estem portant a terme les administracions públiques locals actualment quant a projectes de renovació, sinó són molts projectes a la vegada els que s'estan entomant, des de modificacions organitzatives, passant pels models de carrera professional que tracten de retenir talent, passant pel relleu generacional, passen per la digitalització, que ens ha col·lapsat a tots plegats, i això, com abans comentava alguna oient, em sembla que era la Virginia Valero de la sala, amb uns recursos de personal de les nostres administracions en els àmbits de recursos humans que no són sempre els que tots plegats desitjaríem. De totes maneres, sí que no sé si una mica... No voldria, òbviament no contradint, però sí posant l'experiència de dia a dia dels que estem ara mateix en l'àmbit de la gestió de recursos humans en l'administració local, el futur que ens espera, 5 anys, 10 anys, 20 anys, quan me pare a llegir i a escoltar els experts, per descomptat, a llegir tot el que s'està publicant, realment és tan dolent el futur que ens espera, tindrem un debacle tan gran en un període tan curt de temps que farà que les nostres administracions quedin bloquejades sense possibilitat de donar resposta a la ciutadania. Per a preparar-me aquesta petita introducció, aquesta xerrada, llegia la mitjana d'edat de les nostres plantilles, de l'administració pública és de 55 anys. He escoltat dir i he llegit en molts llocs que les administracions públiques han tancat les portes a les noves generacions, que no hi ha manera de trobar en les administracions públiques una manera de treballar organitzada. Quan trobes un projecte no se sap d'on ve el projecte, no se sap qui l'ha fet, no hi ha memòria històrica dels projectes, que és urgent i necessari un pla estratègic de renovació, perquè si no anem a condemnar a l'administració i per tant a la societat del futur. Jo tinc una mica més d'esperança en els que hi som en les administracions públiques, encara que ens quede poc temps,
en els que han entrat, encara que hagin entrat, és cert, i com ens explicava abans el Miquel, no amb els millors sistemes selectius, però jo tinc un brot més d'esperança en que les administracions públiques sí que ara mateix tenen un cert talent i sí que podran fer front a aquest futur que se'ns ve al damunt. Amb això no vull dir, per descomptat, que no necessitem, i ho necessitem des de fa molt de temps, des del meu punt de vista, una renovació de les administracions públiques des del punt de vista de la gestió de recursos humans, començant per la selecció, com ens han explicat, com després la gestió dels que ja són funcionaris en el dia a dia en les nostres administracions. Necessitem sistemes que realment ens permetin captar el talent i quan l'hagem captat, sistemes que ens permetin premiar, si es vol la paraula, aquestes persones que tenen aquest talent. Dit això, al bon inici de la conferència ens parlava, crec que la presidenta, ens deia el nombre de municipis que hi ha a la província de Barcelona i d'aquests, que molts d'ells tenen una grandària molt petita. Estic segura que els que avui en dia, avui som a la taula, doncs venim d'administracions més o menys grans, aquesta preocupació la tenim i tenim fins i tot temps per pensar en aquesta preocupació, que això és molt important. No sé si per a la resta de municipis més petits, aquesta ara mateix, jo ho dic amb sinceritat, parlant amb companys, és una prioritat absoluta, la d'anar plantejant-se el relleu generacional. Per tant, els que sí que treballem a diferents administracions públiques, per descomptat la Diputació de Barcelona, haurem d'entomar i ajudar i pensar també per tots aquests municipis que potser no tenen aquests recursos suficients com per pensar en aquest relleu. També, mentre me preparava, me venia al cap que de vegades tinc la sensació que els gestors de recursos humans en el nostre dia a dia de vegades ens enfrontem a un sentiment de, jo diria, de desànim, fins i tot de vegades de cansament, perquè és francament dur, i tractem d'agafar-nos a idees que pretenem que ens resolguin els nostres problemes quotidians. Fa un temps, no gaire, i entengam-me, amb això que vaig a dir, no és que estigui en contra d'aquestes reflexions ni de la necessitat d'incorporar-les, però vam posar totes les nostres esperances en els directius professionals que havien de fer un gir importantíssim en les nostres administracions locals. De les persones que més han escrit i de les que més respecte i més estima tinc, com és el Rafa Jiménez Asensio, no fa gaire, feia un blog molt crític amb tot el tema dels directius professionals. Ara, de vegades, i deixeu-me dir d'aquesta manera, amb aquesta sinceritat, tinc la sensació que estem posant l'esperança, molta esperança, en aquesta possibilitat de relleu generacional per a modernitzar les nostres administracions. I no sé si ho estem fent en el sentit com abans ho fèiem amb la direcció professional que havia de venir i ens havia de ser l'engranatge entre el nivell polític i els que som directius, però no d'aquesta direcció professional que parla l'EBEP i ens havia de solventar la vida. No sé si de vegades estem posant massa expectatives en què aquesta idea ens ha de resoldre els problemes de l'administració local, sobretot de l'administració local petita i mitjana. I ja per acabar, perquè sé que tenim poc temps i no me vull estendre, si realment apostem per la retenció del talent i quan el trobem volem que siguin les persones que ocupen els llocs de treball que culminen les piràmides de les nostres organitzacions, hem de fer un replantejament de moltes coses, i ens ho han dit els ponents que han parlat abans de nosaltres. En primer lloc, la selecció, però no sols des del punt de vista que el Miquel ens explicava de manera brillant, sinó des del mateix punt de vista de la nostra funció pública. Hem de seguir amb la idea de plaça i lloc de treball, llegint l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, com fent la selecció. Hem d'apostar ja en determinats llocs de treball per una selecció a lloc de treball i no a plaça. Hem de continuar amb els cossos perquè això, per a determinats llocs de treball, dificulta aquesta retenció del talent. El Miquel ho deia, per a determinats llocs de treball el que fem primer és provisió i si la provisió queda deserta, llavors sí que tractem d'anar fora a buscar aquest perfil. Hem d'anar ja a buscar fora aquest perfil fent selecció directament a lloc de treball
i a més modificant que la selecció d'aquests llocs de treball després no comportarà integrar-te per sempre més en les plantilles amb el rol d'empleat públic, bé sigues funcionari, bé sigues laboral, tindrem capacitat suficient els que fem gestió pública i a més l'estudiem de fer entendre al nostre nivell polític directiu que talent no vol dir confiança política, o que en tot cas de vegades la confiança política no té per què estar renyida amb el talent, òbviament, això és que estem en administracions públiques, ho vivim constantment, o de vegades. Coincideixo amb el que han dit abans els ponents que s'han precedit, tenim un problema ara mateix, i potser aquí hi ha algú de la Diputació de Barcelona que és representant sindical, però ho he de dir perquè és per mi una realitat. Tenim un problema molt greu amb les relacions col·lectives en les administracions públiques, estem siguent presoners de les relacions col·lectives i això està bloquejant la possibilitat de definir què és talent i d'apostar per aquest talent i fins i tot està bloquejant certs sistemes de selecció, sense els faltava, crec que ho ha dit algú abans també, la possibilitat d'utilitzar la disposició transitòria quarta de l'EBEP que dotarà als processos selectius quant a mèrits d'un paper important i a més mèrits que el legislador de la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat ens ha dit que hem de negociar amb els sindicats, contravenint el que diu l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic en el 37.2 quan es diu que els processos selectius no se negocien perquè estàs afectant un dret de tots els ciutadans com és accedir a la funció pública. No ho sé, pot ser estat una mica negativa o catastrofista envers a el que ens espera. Començat dient que el futur que ens espera pot ser no és tan dolent com el que ens imaginem, però a la vegada també he dit que, òbviament, moltes coses necessiten uns canvis i els que estem cada dia al front de la gestió pública, si més no actualment, perquè això també és important dir-ho, si hi ha alguna àrea, algun àmbit concret on cada cop que hi ha un canvi i un relleu polític varia, sol ser el de recursos humans, altres es mantenen intactes, però el de recursos humans és el primer que canvia. Per aquesta relació que hem parlat abans, tan estreta del nivell polític i la manera en què les persones entren a l'administració. No me vull estendre més perquè les persones que m'acompanyen tenen coses a dir molt més interessants que no pas les meves i sense més, Antoni, quan vulguis. Agrair a la Fundació que ens hagin convidat a participar en aquesta taula. És un honor, hi ha persones que llegeixo des de fa molt de temps i algunes de les persones que estan aquí que són mestres, que han estat mestres per mi, i després hi ha companys i excompanys de diferents etapes de la meva etapa professional. La veritat és que al ser una taula rodona no sabia ben bé com plantejar-lo i de fet portava tres opcions, des de l'homenatge al paper, perquè nosaltres estem en un projecte que li hem dit zero papers, l'1 de l'1 del 19, i ja havia portat alguna diapositiva per si acabava fent així en algun moment, però he decidit que era una mica agosarat fer-ho d'aquesta manera i ho faré. Tinc unes notes i tinc una presentació i faré una mica una combinació, si us sembla. Total, només tinc 10 minuts, igual ja se m'acaba el temps. La primera idea que us voldríem explicar és el marc en el que estem desenvolupant, perquè crec que el context en el que hem de desenvolupar aquest projecte és molt rellevant. Primer vaig fer una pregunta, és realment davant del repte que es planteja en aquestes jornades, aquest greu problema està en les nostres agendes i ocupa la posició que correspondria en relació a la importància que té? La resposta clarament és no. Y es no porque no ens interese, sino porque tenemos un lío impresionante. Tenemos las estén pasando muy magras, siendo fino, podría decir putas, pero estamos bastante jodidos. Un entorno normativo que es una locura por dos motivos. Primer, por la intensidad dels canvis, ¿no? La Llei 39-40, teníem municipis que la Llei 11-2007 no llegó a aparecer y ahora nos llega la 39 y la 40. La Llei de Transparencia, a més amb el model E, a veure qui la té més llarga. És a dir, apareixen els de la Llei de Transparència primera, després arriba la segona i comencem a posar reptes i després una capacitat absoluta de poder-nos posar al dia en funció d'aquest marc normatiu.
Per tant, el marc, bueno, el reglament de protecció de dades, per què dir-los, i la llei de contractes, a veure si s'aclaren ja les juntes consultives i ens diuen que ha de ser un menor. No? Per tant, valdria una pena fer una reflexió al voltant d'aquest tema. Això ens ocupa bastant d'estona. Una altra és que venim d'una greu crisi econòmica. Jo crec que, bueno, nosaltres diem que a Mataró la crisi econòmica, com va arribar el 2007-2008-2009, nosaltres va arribar a principis del 2000. Nosaltres érem una ciutat industrial, érem una ciutat tèxtil. I van arribar els acords multifibra. I a principis de l'any 2000 les empreses van començar a tancar. Això ho tenim demostrat amb dades i es veu. No? Nosaltres, quan va arribar la crisi, nosaltres ja estàvem una mica remulladets. Llavors, de la sortida de la crisi, que crec que encara no hem sortit, doncs hem sortit amb una situació bastant complicada. Nosaltres ho hem dibuixat amb aquest escenari. No? Durant molts anys hem hagut de dedicar-nos a aixecar la persiana. És a dir, prou teníem en polítiques de contingència. Teníem una greu situació econòmica, amb moltes persones per atendre, amb una insuficiència de recursos brutal, que feia que, bàsicament, si en algun moment, que crec que sí, Mataró havia estat un ajuntament referent en polítiques vinculades amb la innovació, en l'àmbit dels recursos humans, en l'àmbit de la planificació estratègica, en l'àmbit de la innovació en general, tot això se fue al cajón i durant 7-8 anys ens hem hagut de dedicar a Dios mío, levanto la persiana. També, suposo que una mica per la cultura que tenim, podríem prendre una altra decisió, que és deixem de fer, no? Però aquesta cultura del deixar de fer no és una cultura en la que ens sentem massa còmodes. Per tant, pràcticament només s'ha tancat un servei, que era un servei, una cosa molt... Era una mica excessivament friqui, que fins i tot en aquell moment va tenir que tancar, no? Que era una casa on teníem artistes que es dedicaven a crear, no? I va ser l'únic servei, que era un servei molt petit, que es va tancar. La resta, tots els serveis, la important xarxa d'escola Bressol, la important xarxa de cultura, tenim un institut de formació professional municipal, el projecte Tecnocampus, que és el nostre projecte de futur, no, vam mantenir tots els ous a les diferents cistelles. Evidentment, plans d'ajust, els ajuntaments que heu tingut la fortuna de tenir-lo, nosaltres tenim dos, els tenim repetits, i després hem mantingut serveis amb menys recursos. Això, evidentment, la conseqüència ha estat clara. Ha significat que hem mantingut els serveis, però a costa de afeblir els equips perquè no hem cobert vacants i no hem cobert la major part de les baixes. No hem incorporat talent jove com la majoria. Nosaltres diem que més de 100 treballadors amb més de 60 anys i 3 que tenen menys de 25. La instrucció és abrazar-los i dar-los besitos quan los veáis. Farem una jornada la setmana que ve i si venen he decidit anonimitzar-los, no? Perquè és una mica com l'orgull de la casa, però són 3, eh? I és un dels greus problemes que tenim. Estàvem parlant del canvi normatiu i el context que ens obliga a simultàniament tenir que abordar projectes complexes, perquè les nostres organitzacions públiques continuen sent del model clàssic. Sí, los potentísimos verticales, con un conocimiento especializado brutal, però amb una incapacitat bastant important del treball transversal, com abordem la complexitat amb aquestes estructures, en fi, la necessitat de fer un replantejament global. La crisi econòmica parlava com un altre element i després també crec que una altra reflexió que crec que una mica ha sortit també aquest dematí és tot el tema de l'absència d'incentius per impulsar projectes transformadors de veritat. El coneixement està segmentat, és a dir, tenim gent especialitzada, no? I que a més no tenen temps, ja ho han dit, abans ha parlat un regidor que el subtècnic tenia molta feina i no ha pogut venir aquí, però aquesta característica d'aquest ajuntament és la característica habitual, quan li estàs oferint als companys, que, i sobretot els que tenen comandament, que el seu objectiu és mirar endavant i mirar lluny, perquè és la manera de sortir-nos, no podem estar cada dia amb la contingència, doncs tothom té molta feina. El coneixement segmentat. Les agendes estan molt tensionades i no sempre coincidencien les agendes polítiques amb les agendes tècniques, ni de los habilitados nacionales, que és otro colectivo també singular, que salvo honroses excepciones també identifiquen i permeten conèixer les habilitats, conèixer la cultura d'aquella organització, si aquella persona porta 3 o 4 anys. No? I nosaltres tenim molta sort en aquest àmbit. Eh? Nosaltres no sabem què són els reparaments en aquest moment. D'altres viuen sistemàticament els reparaments. A la clàssica visió de curt i mig termini s'ha d'afegir l'atenció, aquesta visió de curt termini, hem d'afegir l'atenció de la ciutadania, que cada vegada està més informada, que està cada vegada també més descreguda. Per tant, aquella honorabilitat que se'ns donava per sentat, ara en aquest moment l'hem de guanyar pols i hem perdut moltes plomes. Això també dificulta aquesta agenda de transformació. Han sortit d'alguna manera el tema dels sindicats, nosaltres també hem fet alguna reflexió en el sentit de que s'estan descapitalitzant, s'estan fent grans, no s'estan renovant.
ja tenen una visió curtoplacista. A mi em fa por, jo no sé si la crisi, aquesta pregunta que ens fem molts, és si la crisi haurà servit d'alguna cosa i haurem après alguna cosa. Jo veo alguna cabeza que dice que no, yo también creo que no. Y creo que lo que pasará es que cuando esto se empieza a abrir, intentarán que lo que es va a perder y es va a recuperar mal nom en molts casos, es mantingui y a més es recupere el que es va a perder. Entonces los moscosos han quedado pequeños, porque va a haber situaciones bastante más espectaculares. Bueno, aquesta és una part més introductòria. Davant d'això, nosaltres, quin és el plantejament que faríem? Bueno, crec que si el govern, els bascos, fa uns quants anys van fer un pla d'innovació superinteressant i que nosaltres hem fet servir de guia durant molts anys, ja no és un moment ni de millorar ni de modernitzar. En aquest cas, el repte és molt més gran, com es deia. Hi ha davant de la taula la possibilitat de que passem a ser absolutament intranscendent, que la ciutadania ens descompti i es dediqui i vagi cap a una altra banda. En aquest sentit, nosaltres entenem que el que hem de l'objectiu és de transformar l'organització pública, hem de treballar per transformar l'organització. Davant d'això, què és el que pensem? D'una banda, som bastant dolents observant el que passa al nostre voltant i el que està passant al sector privat nosaltres ho veiem des de la barrera pensant que a nosaltres no ens afectarà. Aquesta diapositiva que us ensenyava en paper era la gran enciclopèdia catalana i era un casset. En realitat, va costar trobar la imatge de la LaserDisc, però van ser una de les dues grans inversions que vaig fer quan em vaig independitzar. Vaig comprar un LaserDisc i em vaig comprar la gran enciclopèdia catalana. El meu fill gran, em sembla que va obrir un volum, el meu fill petit no l'ha vist en su vida. Passa absolutament desapercibida l'enciclopèdia catalana. L'enciclopèdia catalana com l'enciclopèdia britànica, no? I el LaserDisc també va ser una inversió que va tenir un resultat, no? Bueno, a més, si analitzem aquests dos sectors, són dos sectors que han intermediado, és a dir, una part important de l'activitat del sector productiu està adonant-se que està canviant el seu model. Nosaltres de moment ho mirem com si amb nosaltres no hi anés, però una gran part dels serveis que en aquest moment estem prestant tenen que veure també amb la intermediació entre el que necessiten els ciutadans i entre el que altres podrien prestar-li i podrien donar-li solució. I en aquest altres estarien les empreses privades, però també estarien aquest tercer sector cada vegada més influent i amb més capacitat de poder activar-se i donar resposta. Per tant, efectivament, existeix el greu risc de que passem a ser intranscendents. I una part d'aquest relleu generacional passarà per aquesta intranscendència en què perdrem plomes, si no som capaços, a més, de garantir que amb allò que ens quedi som capaços de generar valor públic. Tot i aquesta incapacitat de veure el que està passant, aquesta desintermediació, aquestes innovacions disruptives que estan donant al nostre voltant i pensar que no va amb nosaltres, també crec, i així sí que tinc una diapositiva i us la posaré. Aquest senyor el coneixeu, eh? Jo una mica tinc la sensació que ens veiem així. Aquest és el Homer jove. Però en realitat som així. De vegades, quan fa molt de temps que treballem en una organització, no ens adonem que nosaltres anem canviant. Seguimos siendo estupendos de la muerte. Però quan un marxa, jo vaig marxar de l'Ajuntament de Mataró durant 9 anys, al tornar vaig tenir la sensació que en realitat ens veiem d'aquella manera, però en realitat ja teníem una mica de... Bueno, una mica no, jo tinc un poquito bastante de barriguita. D'una banda, ens continuem veient estupendos de la muerte. Els quilos, el concepte quilos en l'administració permet que veure amb els intents successius d'invents que hem anat fent al llarg dels anys, que en model o capa de cebolla hem anat superposant, en cap cas netejant o repensant el que estàvem fent abans, que ens ha fet guanyar pes i sent absolutament inútil, no aporten cap valor. I d'una altra banda, evidentment, també s'ha perdut. Tenim més anys i aquests anys, per mi, el principal element és que ens ha domesticat. La gent que ja fa molt de temps i guanya anys ja sap el que pot fer i el que no pot fer, ja sap com mirar les coses d'una manera que en la teva organització t'ho comprin. I tenim una certa, perdó, aquella capacitat que aporta aquest valor jove és de qüestionar les coses, de veure-les diferent, d'entendre que no necessàriament les coses han de continuar sent d'aquesta manera. Ja voy acabando, pues nada, pues entonces voy acabando. Al voltant d'això, un dels reptes que crec que tenim, això molt alto, vaig a una cosa molt concreta. El pla d'innovació del govern BAS, el que jo coneixia, el primer que es va fer, com la majoria de plans de modernització, treballaven al voltant de tres dimensions. Les persones, els sistemes i l'organització. Aquesta jornada va de persones. Però en un altre moment ha anat de sistemes, quan estàvem parlant de l'administració electrònica i pensàvem que aquest tema era de tecnologia. Al final, amb el temps, s'ha adonat que no tenia que veure res amb la tecnologia, que la tecnologia era el recurs, un mitjà. I aquest tema, durant molt de temps, l'han liderat els tecnòlegs, fins que m'ha adonat que aquest tema té a veure amb les persones i l'organització. A mi em fa por que aquest projecte de transformació
vinculat a les persones obliden la resta de dimensions, perquè al final haurà de tenir que veure amb com ens organitzem, amb quins sistemes de treball i quins processos fem servir i amb quines persones que tenim. Però aquest, que era el model clàssic, tampoc explica, en aquest moment és insuficient per poder tenir una organització pública que aporti valor. Ha d'haver-hi estratègia. N'hi ha serveis públics que no serveixen per res, que treballen d'aquesta manera i són supereficientes i supereficaces per a coses que ja no sirven per a nada. I molts, aquestes polítiques de contingència han oblidat de que hem de tenir estratègia, hem de saber cap on anem, què és el que volem ser. Bueno, això ho explicaríem una sèrie de projectes que hem posat en marxa. Però saber on anar tampoc és suficient. El model de governança, de govern obert, la implicació de la ciutadania, els papers de creació i cocreació, donen un entorn que requereix també un treball al voltant del lideratge ètic, el que té que veure el sistema d'integritat institucional, etcètera, etcètera. No? Nosaltres entenem que la solució passa per treballar simultàniament en aquestes cinc dimensions. I aquestes cinc dimensions, les persones són una peça fonamental, però el temps se m'acaba. Moltes gràcies. Després, diguem-ne, de tot el que s'ha dit al llarg d'aquest matí, intentaré, diguem-ne, no avorrir excessivament els assistents, perquè crec que el nivell dels ponents que m'han precedit, evidentment, supera amb escreix les capacitats del que pugui jo innovar o plantejar en aquesta intervenció. Per tant, sent, diguem-ne, com a tradició germànica, com a empleada pública ordenada en aquest sentit, quan se m'ha convidat, i per tant agrair en aquest cas a la Fundació per l'amable invitació, en aquesta sessió es plantejava en base a tres grans aspectes: retenció de coneixement, processos de renovació i nous perfils professionals. Per tant, enfocaré la meva intervenció en aquests tres grans àmbits, apuntant algunes idees en cadascun d'ells. Pel que fa a la retenció del coneixement, i anant amb una experiència concreta, que és la que aquí es planteja, més enllà, evidentment, del que s'ha teoritzat abastament i, a més, de forma molt interessant prèviament, en el nostre cas, és a dir, en l'Ajuntament, al qual jo sí que fa molts anys que formo part i, per tant, segurament, no, en aquest sentit, convindria potser processos de regeneració en aquest sentit, el que és fonamental en aquest àmbit, des del meu punt de vista, és identificar primer aquest coneixement, és a dir, on es troba, és a dir, i establir mecanismes que permetin la identificació i la retenció d'aquest talent. Nosaltres ja el 2004 vam introduir un model de gestió per competències, en el qual, evidentment, identificàvem un perfil competencial associat a cadascun dels treballs d'estructura de l'organització, que ens permetia, per una banda, centrar l'acompliment, és a dir, el desenvolupament professional en allò que l'empleat esperem que faci o desitgem que faci, i centrar en tot l'aspecte de desenvolupament professional, i per tant de capacitació, de formació, d'aprenentatge, en els gaps que disposava aquest empleat des d'un punt de vista de falta d'habilitats, de destreses, de coneixements, fins i tot en algun cas, i primant aquell que excel·lia a través d'un sistema, d'un pla de carrera professional, en el qual horitzontal, en aquest moment evidentment això era precessor i era absolutament, diguem-ne, punter en termes que l'EVEP ho va introduir uns quants anys després, en el lloc de treball, perquè jo tenia la creença que en organitzacions de tamany petit, mitjà i, si m'apures, és a dir, també de tamany bastant més gran, crear artificialment llocs d'estructura per facilitar la carrera vertical, el que feia era inflar orgànicament l'estructura organitzativa per donar resposta més a les necessitats o les voluntats o els desitjos dels empleats que no pas als requeriments de la pròpia organització. Per tant, el pla de carrera s'havia de fomentar o fonamentar en allò que significa l'assoliment d'una trajectòria dintre del treball de creixement a nivell professional. Per tant, arribats en aquest punt, nosaltres, en aquest cas, disposem de mecanismes que ens permeten identificar clarament quines persones excel·leixen i en quines competències, és a dir, en quines habilitats, en quines aptituds, en quins coneixements, en cadascun dels perfils que tenim identificats dins de l'organització. Avançant un punt, anem a veure aquestes persones que disposem. Es preveuen, evidentment, a curt termini processos de renovació vinculats, per una banda, evidentment, a un factor clau, que és l'envelliment de les plantilles, i per l'altra, a la incorporació massiva de nou personal. I abans d'entrar a analitzar com es produiran aquests processos de renovació, no em podia estar de veure quina és la situació actual en aquesta matèria. Portem, jo diria, gairebé més d'una dècada amb taxes de reposició d'efectius que eren zero o gairebé zero en les administracions de forma ordinària. Això ha significat que no s'incorporés nou talent
i ha provocat, a més, un doble problema, que és que aquestes persones que estaven dintre les organitzacions anessin complint triennis i, per tant, es segueix produint un envelliment massiu d'aquestes plantilles. En el nostre cas, en el meu ajuntament, el 40% de la plantilla té més de 51 anys i el 10% té més de 60 anys. Val? La nostra mitjana d'edat, estic contenta, en Carles fa una estona ens plantejava que la mitjana d'edat a l'AGE era de més de 50 anys, estem a 46 anys, per tant jo diria que estem mitjanament bé respecte a la mitjana espanyola, però això no fa que perdem de vista que en col·lectius determinats com poden ser policies locals, en els quals evidentment la substitució en efectius disponibles és un procés llarg i complex, no calgui parar especial atenció en aquest sentit. L'altre aspecte important, precarització de les plantilles, és a dir, aquesta manca de possibilitat d'incorporació de personal de renovació ha provocat que les persones entressin, per dir-ho així, des de la porta del darrere, en processos d'ocupació temporal que s'ha anat pervertint en tant en quant la continuïtat en el temps ha estat molt més del que seria desitjable. Això ha provocat, evidentment, una situació que, a banda de que no ha entrat massa gent nova, la que ha entrat en aquests moments trobes una realitat és que hi ha una pressió sindical important perquè es produeixen aquests plantillaments famosos que tots coneixem, en els quals ara en un moment en què s'obriran ofertes públiques massives significa una pressió important que com a mínim en unes fases de concurs es tingui molt en compte el factor temps, que el temps en si mateix pot ser un mèrit o un demèrit, per incorporar-los de forma massiva a les nostres organitzacions. Per tant, aquesta sàvia nova, no? Aquests millennials, aquesta generació flux que en breu s'hauria d'incorporar, difícilment podrà fer-ho a curt termini si no canviem la política pública que entomarem en processos de selecció. Tenim un acord de la Mesa General de l'Estat amb els sindicats del març del 2017, que per tots és conegut, en els quals ens planteja que hem d'arribar al 2020 amb un 8% de temporalitat en el sector públic. Val? Aquest 8% de temporalitat, jo diria que aixequi aquí a la mà qui té aquest percentatge en aquests moments, perquè estic segura que tots nosaltres tenim un grau bastant més elevat, per no dir molt més elevat, de temporalitat. Per tant, això significa que ens queda un any i mig, números rodons, per desenvolupar desenes o centenars de processos que s'esperen massius si volem complir els deures a la primavera del 2020. Tenint en compte que tenim la llosa, diguem-ne, de la jurisprudència europea arran del tsunami que va provocar tota la doctrina Diego Porras, amb l'impacte que significa tenir aquesta gravíssima temporalitat i amb els possibles costos econòmics derivats de la manca de resolució d'aquest aspecte. Per tant, abordar aquests aspectes requereix, i això s'ha plantejat anteriorment en alguna intervenció, disposar d'unitats gestores de recursos humans capacitades, preparades i disposades per entomar aquests reptes, cosa que ja avanço i no és cap novetat, que com a mínim a les administracions petites i mitjanes això és inexistent, absolutament inexistent. És a dir, portem molts anys fent la gran majoria d'administracions gestió bàsica, és a dir, fent de gestoria, és a dir, pagant nòmines, pensió social, intentant sobreviure per no fer masses il·legalitats i no acabar inspecció de treball. Per tant, no hi ha estructures preparades per abordar el que significa processos de selecció massius, a més que puguin ser innovadors en termes d'introduir allò que l'EDEP ja ens deia també fa 10 anys, perquè esclar, el temps passa també, és a dir, tot el que significa proves, diguem-ne, més enllà de les memorístiques, de desenvolupar un temari i que siguin innovadores o imaginatives en termes de role-playing, proves in bàsquet, proves, evidentment, d'entrevistes d'incidents crítics o entrevistes conductuals estructurades a nivell d'anàlisi de currículum, signifiquen temps i recursos. I una prèvia capacitació interna, que és inexistent. Per tant, si aquest talent i aquest coneixement no hi és, i en aquest cas comparteixo la resposta que s'ha plantejat abans una pregunta, això no ho canviarà la classe política perquè no li correspon canviar la classe política. Ens correspon canviar nosaltres. Per tant, som nosaltres que hem d'assumir les pròpies responsabilitats per capacitar les nostres estructures, en aquest cas en l'àmbit de recursos humans, per ser capaces de desenvolupar aquest repte que ens planteja no ja el futur, sinó la situació actual immediata. El segon aspecte que abordarem o que trobarem és que aquestes convocatòries i aquests processos de renovació que seran massius, és a dir, el nostre cas, el 2017 vam aprovar una oferta pública, evidentment, arran d'aquesta situació d'impàs, que hi ha més de 40 convocatòries que han d'haver finalitzat abans, evidentment, de la primavera del 2020. Per poc, diguem-ne, que fem quatre números, què significa això en termes anuals i què significa això
quan cada convocatòria, les primeres que hem desenvolupat, per una plaça d'agent de policia s'hi presenten 150 persones. És a dir, la gestió només administrativa d'aquestes processos de selecció, en termes garantistes de procés administratiu, significa un volum de temps i d'energies que no tinc clar que estiguem preparats per entomar amb rigor. I ja no vull ni pensar que aquests processos acabin sent objecte d'impugnació en via judicial, amb la paràlisi que això significa i amb la complexitat que això significa. Davant d'aquesta realitat, per tant, els processos de selecció que ja estem entomant, no que entomarem, sinó que ja estem entomant, són l'element clau des d'un punt de vista de regeneració i d'incorporació de nou talent. 2018, en què ens trobem? Un nou acord, evidentment, de l'AGE amb sindicats, que també és recent, és de 9 de març d'aquest any, que a banda de que introdueix una novetat, diguem-ne que interessant, en termes d'un marc plurianual d'increment de la despesa a 3 anys, que per mi és una oportunitat perduda, i en aquest sentit, no? El professor Jiménez Asensio així ho plantejava en un bloc molt crític sobre aquesta matèria, perquè plantejar increments, diguem-ne, fixos, increments variables, sense vincular-los a res, sense vincular-los ni a rendiment, ni a objectius, ni a productivitat, sinó, diguem-ne, donar gratuïtament un seguit, diguem-ne, de reconeixements o de millores de condicions laborals, sense exigir, per altra banda, algun retorn cap a la ciutadania, cap al servei públic, és una altra oportunitat perduda. També torna a incorporar una nova oferta pública d'ocupació massiva, que permet, a més, no només el 100% de reducció d'efectius, sinó permet arribar a un 10% addicional amb sectors que necessiten reforç addicional, sempre i quan, evidentment, complim amb els objectius de dèficit, regla de despesa, estat pressupostari, etc. Per tant, ai las, aquelles administracions de nosaltres que si algú se li acudeixi punxar amb regla de despesa o amb dèficit, perquè evidentment tot això ja no podrà fer-ho, amb la qual cosa el lastre o l'espasa de Damocles que té per una banda d'aconseguir el 2020 amb menys de 8%, que expliqui com ho podrà aconseguir en termes de resolució de la temporalitat. Per tant, la situació davant d'una plantilla cada cop més envellida i d'una realitat evidentment que tenim, els empleats tenim, i encara queden molts anys per davant en termes de servei actiu a l'ocupació pública, la modernització, evidentment, no s'introduirà només incorporant nou talent, que no serà senzill d'entomar, sinó també en el que disposem actualment, com som capaços, per dir-ho així, de, no només de retenir-lo, sinó de modernitzar-lo, és a dir, de repensar-lo i de fer-lo més preparat, més capaç, més eficient en termes dels reptes que se'ns demana en aquests moments. En aquest sentit, quines serien per mi les oportunitats o els full de ruta que s'hauria de seguir si no volem, diguem-ne, deixar també aquesta oportunitat com una altra oportunitat perduda en aquest llarg camí que sembla gairebé un via crucis si ens anéssim allò en el terreny, diguem-ne, de la religió? Analitzar prèviament tots els perfils professionals dels quals evidentment, necessitem actualment i amb una previsió a curt i mig termini. Anàlisi organitzativa de quins perfils disposem, de quina tipologia, quines característiques han de tenir, és a dir, la manida discussió, per exemple, sobre el règim jurídic de vinculació, és a dir, haig de tenir tots els llocs de treball de naturalesa laboral, de naturalesa funcionària, i aquí es recomano als assistents, si algú no l'ha llegit, un excel·lent article que té publicat Miquel Gorriti, sobre, evidentment, la proposta, evidentment, d'anàlisi organitzativa i de distinció de règim de vinculació, és a dir, les famoses modes des que la laboralització o la funcionalització han de ser ja un element superat, clarament superat, i hem d'anar a identificar clarament, és a dir, què requereix el lloc de treball, què requereix el perfil professional, i a partir d'aquí decidim quin model li donem a aquell lloc de treball. En segon lloc, revisar en profunditat les nostres RLTs, és a dir, són instruments que en el millor dels casos tenen 10, 15, 20 anys d'existència i requereixen un procés de reforma profunda, de revisió en la línia de flexibilització, de major polivalència, d'adaptació als nous requeriments actuals. Establir, evidentment, els nous requeriments de treball i, per en aquest cas, des del meu punt de vista, el perfil, evidentment, o la competència tecnològica s'ha d'incorporar en gairebé la totalitat del treball, és a dir, en el nostre cas, l'ACTIC està incorporat com un aspecte clau en tots els treballs, és a dir, tant des d'un punt de vista de mèrit a valorar en la provisió de llocs com en la fase d'oposició, com un requisit i si no es disposa, evidentment, amb l'acreditació a través d'una prova pràctica, perquè no podem plantejar-nos incorporar cap lloc en l'organització en aquests moments si no té una competència digital incorporada, ja sigui perquè li vingui en el seu ADN en tant en quant és un millennial
o és evidentment generació X o Y, o si no, perquè s'ha capacitat, s'ha preparat i s'ha format per aconseguir-lo. Què més cal fer? Aprofitar en el moment, evidentment, en què un lloc queda vacant per fer-nos tres preguntes claus. Primera, és necessari aquest lloc a mitjà termini? I si la resposta és no, suprimim-lo i anem a fórmules de CPP o a fórmules, diguem-ne, més col·loquialment conegudes de capítol 2 per resoldre situacions, evidentment, conjunturals, però no engreixem l'estructura innecessàriament. Si la resposta ha estat que sí que és necessari a mitjà termini, segona pregunta, és necessari en les condicions actuals que es troba descrit i definit? Per tant, abans d'anar a mantenir-lo, fer un procés previ de reflexió, anàlisi i de revisió del nostre instrument d'ordenació de recursos humans, diguem-ne RLT o diguem-li catàlegs o altres instruments, diguem-ne, que ja haurien d'estar potser superats però que encara existeixen. I tercer aspecte, importantíssim, plantegem-nos, evidentment, reformular-lo. Establim això que comentava fa un momentet de flexibilització, d'anàlisi més pensada en aquest grau, diguem-ne, de polivalència o d'adaptabilitat per permetre, evidentment, la seva resposta en els canvis que ja no el futur sinó el present ens demanen. En aquest cas, què hem fet nosaltres? Cada procés de jubilació o de vacant d'un lloc de treball no ens plantegem mai la cobertura automàtica. Prèviament, parem, analitzem, realment cal mantenir aquest lloc de treball i si això no és així a mig termini, aquest lloc se suprimeix, s'amortitza. És a dir, hem de ser molt conscients que, evidentment, la despesa pública cada vegada més haurà d'estar més limitada o més analitzada i, per tant, els recursos públics, que són extremadament, evidentment, minsos, s'han d'optimitzar fins a l'últim euro, en aquest sentit. Què més cal? Molt ràpid. Tres aspectes. És a dir, tinguem en compte, quan incorporem algú al nostre sector públic, la mitjana d'incorporació serà de 40 anys. Perquè, és clar, si algú l'incorporem en 20-25 anys, fins a la seva jubilació, significa que aquell que incorporem n'hem d'estar ben conscients que estarà preparat per abordar els reptes que en el futur li planteja. Segon element clau, la introducció massiva, evidentment, de la intel·ligència artificial. És a dir, en el disseny dels serveis públics, en el disseny, evidentment, de la selecció també de les empleats que han de donar resposta, hem de tenir molt present que tot l'àmbit, evidentment, i abans ho plantejava d'una forma, evidentment, absolutament excel·lent el professor Ramió, tant el tema de la robòtica com el tema de la intel·ligència artificial tindran un gran impacte. És a dir, Google Duplex, no?, que és la gran novetat que tenim en aquests moments, planteja intel·ligència artificial en la qual hi ha inclús empatia artificial, perquè la màquina és capaç d'empatitzar amb la persona sense identificar clarament si estàs parlant amb un robot o amb una persona. Per tant, allò que hem conegut tots com les soft skills, no?, que sembla que són el paradigma d'allò que permetrà que continuem treballant persones davant de les màquines, haurem de veure realment com les reconduïm, perquè sembla que serem capaços de programar a través d'algoritmes màquines capaces de desenvolupar alguna d'aquestes soft skills. Segon, un programa important, formar treballadors que no siguin nadius digitals amb competències digitals per ajudar-los a fer aquesta transició. És a dir, tots els llocs d'atenció directa al públic, fonamental, han d'estar molt preparats, però molt preparats, han de ser punters en l'àmbit d'ús i domini de competències digitals, no només internament, sinó per preparar i capacitar ciutadania, empreses, organitzacions en fer aquesta transició. Incentivar i premiar, evidentment, que tots els empleats disposin de certificacions digitals de nivell bàsic o de nivell mitjà. Quins nous perfils professionals hem creat? Evidentment, tot allò relacionat a l'àmbit de tècnics TIC, de tècnics en l'àmbit tan intern que actuïn com a catalitzadors en aquest revulsiu de disseny de serveis, com en l'àmbit de la promoció econòmica, dels serveis a les persones, perquè actuïn de cara a fora. Responsables de dades municipals, analistes de dades municipals, és un element clau. És a dir, a part del delegat de protecció de dades, han d'aparèixer persones que governin les dades, que analitzin i les gestionin d'una forma idònia. Important també, i ja per acabar, aspectes clau a tenir en compte. En l'àmbit de l'administració local, el tamany sí que importa. Potser en altres aspectes de la vida això se'ns diu que no és important, però en aquest sí que ho és. Per tant, el minifundisme, que és el gran problema que té el nostre país, és una gran lastra, i en aquest cas sí que el paper de les administracions supramunicipals hauria de ser el de donar suport, però ja en el futur sinó immediat, en què totes les administracions públiques d'aquest país estiguin capacitades per fer aquest salt, perquè la ciutadania que no vivim en les àrees, evidentment, de la conurbació de les grans ciutats, tenim dret a rebre els mateixos serveis públics de qualitat a la que rep algú que visqui a la conurbació urbana de Barcelona. Això només passa,
oferint des d'aquestes organitzacions municipals coneixements, assistència tècnica professional, és a dir, no donant subvencions, no donant ajuts materials o ajuts econòmics, sinó donant assistència real en la professionalització, evidentment, d'aquestes polítiques. Un últim apunt, i amb això acabo. L'augment de l'esperança de vida, que per tots és una gran notícia, significa que, evidentment, s'endarrerirà més l'edat de jubilació. És a dir, el darrer informe de la Unió Europea, elaborat en matèria de sistemes de pensions, planteja dos grans reptes a tots els estats de la Unió Europea. Un, incrementar l'edat de jubilació, i l'altre, el període de còmput d'aquesta jubilació per disminuir quanties, evidentment. La prolongació de la vida laboral serà una realitat, és a dir, estem als 67 anys, però Regne Unit i Irlanda ja es plantegen els 68 anys i Finlàndia planteja 70 anys com a edat límit de treball. Per tant, davant d'aquesta realitat en la qual els nostres empleats públics romandran en el lloc de treball bastants anys més del que preveien, i davant de la realitat, a més, que la jubilació activa no està permesa en aquests moments a Espanya perquè no podem compatibilitzar una pensió, diguem-ne, del règim de pensió de l'INSS amb un càrrec públic i les previsions que hi ha de disminució paulatina o no paulatina de les pensions de jubilació, això farà que els empleats públics tinguin la temptació de continuar allargant, diguem-ne, el servei actiu a l'administració cada vegada més. Per tant, hem de tenir molt en compte, a banda del relleu generacional, de què fem amb aquell col·lectiu de persones que estan propers a l'edat de jubilació però que romandran uns quants anys i que estan o no capacitats per entomar el repte digital que significa la transformació social i econòmica que se'ns ve al davant. Per tant, polítiques de recursos humans que caldria adoptar, fonamentals, polivalència i flexibilitat. Hem d'introduir models que siguin capaços de donar resposta a necessitats futures que actualment tots plegats desconeixem, que algú ens apunten o ens apunten en un futur, però que no tenim ni idea en aquests moments dels canvis disruptius que veurem a 5-10 anys vista. I clau, tenir mecanismes d'anàlisi, de planificació i de sistemes d'informació que ens ofereixin la informació adequada i suficient per a la presa de decisions. Si no analitzem, si no planifiquem, som incapaços, evidentment, de prendre bones decisions de futur. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Algunes reflexions ràpides i una primera al fil del que heu dit i pel que heu explicat del que havia passat abans. Sovint, quan parlem de recursos humans, d'organitzacions públiques, de gestió pública, cau com una mena de núvol negre en la sala on es parla, perquè tots són problemes, tots són dificultats, les lleis cada vegada ens imposen més restriccions, perquè els sindicats han envellit, perquè envelleixen les plantilles, perquè aquí han sortit idees molt positives de totes les que heu dit, no voldria pas que s'interpretés com una... Però jo voldria començar enviant un missatge absolutament positiu i més pensant des del món de les administracions locals i de la meva en particular. Quan es parla de retenir talent i del talent, mireu, jo tinc molt menys talent que el talent que té l'organització on jo treballo. I el talent que s'ha sabut construir en aquest país en el conjunt d'ajuntaments que ha estat capaç de gent i persones, doncs, algunes més talentoses, però vaja, això del talent, com que està molt mal repartit, majoritàriament, diguem-ne que tots estem a la mitjana. No. I més aviat, la gent que ens dediquem a la gestió, sigui en l'àmbit que sigui, doncs és perquè segurament un gran talent individual per una cosa determinada. Jo vaig estudiar música de jove. Si hagués tingut molt talent, us asseguro que no estaria aquí. O hi seria al vespre tocant algun instrument. I en canvi, les organitzacions tenen la màgia de que persones amb trajectòries diferents, amb talents diferents, amb aptituds diferents, amb coneixements diferents, són capaces de tenir resultats excel·lents i enormement talentosos. El talent, per mi, interessant a parlar sobre les organitzacions és el talent de l'organització i com generem condicions perquè les organitzacions siguin el més intel·ligents possibles. Aprofitin, si voleu, al màxim les mediocritats de les quals estan compostes i les multipliquin amb un efecte que en el cas de l'administració pública espanyola, que té molts problemes segur, si algun lloc hem de destacar són els ajuntaments i especialment els ajuntaments del nostre país, que tots ells han fet una transformació els darrers anys espectacular. Bé, primera idea.
El relleu a l'administració pública és entrar en nous efectius. No? Jo crec que no hi ha altra manera, perquè normalment quan algú entra a l'administració pública no se'n va. Així és com en les empreses segurament hi ha més problema i per tant has de pensar com retenir persones que tenen especials capacitats o coneixements. En el nostre cas, quan algú entra, normalment ho ajubilen a la nostra administració o en una altra administració colindant. Per tant, no hi ha altra manera que facilitar l'entrada i el relleu progressiu. Què hem fet a l'Ajuntament? Algunes dades molt ràpides, però a l'Ajuntament de Barcelona. Mireu, l'any 87 l'Ajuntament de Barcelona tenia una plantilla de 16.400 treballadors públics. L'any 96 en tenia 12.732, per ser exactes. Una baixada espectacular. Van ser els anys de posar les bases d'aquest model que després han explicat tant els gestors municipals de barcelonins i que segurament té moltes ressonàncies en molts altres ajuntaments, de racionalitzar un model burocràtic cap a un model gerencial. Per tant, calen menys efectius perquè hem de millorar la productivitat, l'efectivitat, etc. A l'any 87, cada un d'aquests treballadors, vaig fer un indicador que si voleu és una mica absurd, però que em sembla que es dona algun indici, del pressupost que tenia l'Ajuntament, cada treballador gestionava el que avui serien 34.000 euros. Dividint el pressupost municipal de l'any 87 entre aquests 16.000, és tan fàcil com això. L'any 96, els 12.000 que quedaven, o nous que havien entrat, gestionaven 112.000 euros. Per tant, el salt havia sigut espectacular. Pràcticament havia multiplicat per més de 3 l'efectivitat o la productivitat dels treballadors municipals de l'Ajuntament de Barcelona. A l'Ajuntament de Barcelona li va passar una cosa que jo crec que van fer els deures una mica abans d'hora. De fet, d'aquella època hi ha un text del Marull, una mica abans del 96, el primer gerent municipal que va haver-hi, a més, diguem-ne, mític per molts, que deia, bueno, ja està, ja hem fet l'aprimament necessari. Per tant, en funció de que després hagués hagut d'anar creixent, havia d'anar creixent, i de fet va créixer molt el pressupost municipal els següents anys, ja havies d'anar actualitzant aquesta plantilla perquè, diguem-ne, segons les veus contrastades d'aquella època, ja s'havia arribat a la ràtio treballador necessari. Bé, doncs, si ens n'anem al 2006, una dècada després, dels 12.732 havien passat a 12.800. Estàvem igual. Cada treballador, en canvi, gestionava 160.000 euros, de 130 a 160. Per tant, continuàvem en aquest procés. En aquí, segurament ja no era tant la racionalització, sinó que vam descobrir una parauleta que va estar de moda durant molts anys en el model gerencial, que era l'externalització. Ho hem d'externalitzar tot. Recordo una frase famosa del Felipe González que deia «Administraciones públicas con mucho músculo y poca grasa». No? Aquesta idea de que havíem de tenir pocs i bons i que controlessin enormes contractes i prestacions de serveis públics a través de l'externalització. Ha tingut elements, aquest procés, molt positius, sens dubte, i segur que l'eficàcia i l'eficiència que s'ha aconseguit és molt important. Bé, ens n'anem a l'inici d'aquest últim mandat i el personal, la plantilla global, encara havia reduït una mica més, estàvem a 12.500 aproximadament a l'abril del 2015, un mes abans de les eleccions, i el pressupost per treballador rossava els 200.000 euros. Des del 87, 34.000 a 200.000 euros per treballador, el que gestionava l'any 15. Mitjana d'edat per sobre els 50 anys. L'Ajuntament de Barcelona, problemes, i un problema que ens venia com una onada. Els següents 10 anys es jubilava el 25% de la plantilla. És que tot això amb un model que, a més, ara havíem tingut el model gerencial, les externalitzacions, però ara començaven a arribar les lleis, producte de la crisi econòmica, de que per cada 2 jubilacions podies posar-ne un, en alguns casos, etc etc etc. Per tant, diguem-ne que la situació, si no de pànic, però era... Però aquí vam dir, escolta, doncs hem de fer alguna cosa. I què vam fer? Doncs vam utilitzar, i alguns amb algunes crítiques, i jo no sóc expert en temes jurídics i aquí a la taula potser em diran que vam fer una bogeria, però vam pensar que era indispensable revertir aquesta situació
i el que vam fer és considerar molts serveis com a serveis essencials. Era una possibilitat que ens donava la norma. I vam convocar bosses. Doncs a finals, a mitjans del 19, haurem incorporat pràcticament 3.000 efectius nous a l'Ajuntament. En aquest moment estem per sobre dels 2.000 ja incorporats com interins. Se n'han jubilat 1.000 pel camí. Per tant, la plantilla que tindrem el 19, aproximadament, perdó, són 2.000 els que han entrat nous, que significa un creixement d'efectius de 1.000 treballadors més. Estarem sobre 13.700 treballadors a l'abril del 19, i dels 200.000 euros per treballador hem baixat als 190.000, si més o menys fem una projecció econòmica. Té una gràcia l'assumpte que haurem baixat la mitjana d'edat als 47-48 anys. Això, com que encara ens en queden uns quants per entrar, no ho sabem exactament. I a mi em fa una il·lusió especial perquè vaig entrar a l'Ajuntament, vaig començar a fer de gerent municipal, que la mitjana de la plantilla era més gran que jo, i el 19 la mitjana de la plantilla serà més jove que jo. Clar que també hi ha jugat a favor que jo seré 4 anys més gran, per descomptat, no? Però crec... I és un petit canvi. Amb això haurem solucionat tots els problemes, no? Perquè les jubilacions, si això es queda aquí, en 4 dies tornem a estar com estàvem. Vull dir, quan la gent ens deia, però això és pràcticament en l'Ajuntament de Barcelona parlar de creixement de plantilla i de percentatge de pressupost en capítol 1 era quasi bé com un anatema. Escolti, no s'amoïni, si arriba un altre que ho vol fer d'una altra manera, en 2 anys torna a posar les coses igual que el 15, perquè, diguem-ne, amb les jubilacions que s'anticipen... Això vol dir que hem d'anar en contra de l'externalització i de l'eficiència, ni de cap de les maneres. Però, per exemple, amb aquest creixement hem tingut una part, no tota, una part que en termes numèrics no és massa, d'internalitzacions de serveis que estaven externalitzats per ordre judicial, perquè estaven mal fets, perquè hi havia prestamisme laboral. I el jutge així ho ha considerat. Tenim un pleit, diversos pleits que s'estan a punt d'acabar amb la televisió local, que la televisió local passarà d'una plantilla de 25 persones a més de 180, perquè tots els altres era gent que estava treballant a dins de BTV, però que amb relacions laborals directes amb els directius de la pròpia televisió pública i que els jutges han considerat que aquí hi havia prestamisme laboral. Per tant, una part és fent bé les externalitzacions, diguem-ne, quan es vol forçar la màquina, el que acabes fent són coses que són solució per avui però que acaben convertint-se en un problema pel futur. Bé, una altra cosa important de com vam fer, quan tu has dit, és que vam dir, si ara fem totes aquestes convocatòries de bosses i en situació com encara tenim d'una precarietat laboral en la societat barcelonina tan important, tindrem, diguem-ne, presentacions massives. I com ho gestionem, això? I vam prendre una decisió que va costar molt, que molts ens van criticar, que era obviar el tema coneixements, o, dit d'una altra manera, només mesurar-lo via formació. És a dir, si volíem arquitectes, havien de tenir el títol, per descomptat. Però no els hi demanàvem per les proves, anar a les proves, sinó que demanàvem competències i habilitats, bàsicament. Això ens va permetre, un, que la gent que es presentava no hagués d'estudiar. Després alguns ens diu que també estudien, perquè és que ara hi ha també sistemes per passar aquest tipus de proves amb major nota. Però, diguem-ne, no obligàvem. I dos, una possibilitat de correcció i de gestió d'aquesta incorporació de personal infinitament més eficaç. No haguéssim pogut fer, en formes de temaris, no haguéssim pogut incorporar més de 2.000 persones noves a l'estructura municipal. I per tant, des d'aquest punt de vista, a mi em sembla que també s'han d'anar trobant les escletxes que et permeten... I ara a mi m'està passant una cosa que jo valoro molt positiva. Si voleu, no té cap dada empírica ni estadística, però jo quan vaig començar a fer de gerent municipal en aquesta tercera etapa meva a l'Ajuntament, vaig fer una volta per no tots els departaments, perquè si l'hagués fet a tot arreu encara estaria donant la primera volta, però als districtes, a les àrees, als equips directius principals, etc. I vaig demanar, diguem-ne, jo explicava una mica els objectius que teníem plantejats. En aquell moment estàvem dissenyant el pla d'actuació municipal, doncs discutíem una mica cada àrea que havia de fer, etc.
Ara, com que falta un any, he començat a fer la següent. No sé si per despedir-me o per agafar ànims per la propera. I una de les coses que m'ha sorprès, i llavors ho he fet diferent, els hi demano que siguin ells els que m'expliquin coses i que per tant expliquin projectes que els hi sembla que són, aquesta parauleta que ara està de moda, més disruptius entre tot allò que han fet durant aquests 3 anys que portem de gestió compartida. I és molt curiós perquè en els 5 llocs que he anat, districtes, àrees, etc., alguns dels que han explicat a tot arreu, algú del que s'ha aixecat a explicar algun dels projectes és d'aquests 2.000 que han entrat nous. Segona sorpresa, no són millennials, no són de 20 i pico, no estaran 40 anys a l'administració, són de 30 i pico cap amunt. Perquè gent amb trajectòria suficient, amb aprenentatge vital suficient, com perquè van passar al davant de les generacions de més joves que també se'ns van presentar. Per tant, cosa que també és interessant, perquè no ha entrat gent novella que es formarà i aprendrà dins de l'Ajuntament de Barcelona, que vés a saber, pobrets, com acabarien, sinó és gent que ja porta una motxilla, que alguns han sigut consultors, han entrat arquitectes que tenien despatx i que probablement amb compatibilitats mantenen una part d'activitat, és un dels problemes. Ens ha crescut les peticions de compatibilitat de manera exponencial. Cada vegada la Comissió de Govern encara les ha d'aprovar, no sé si tot arreu us passa igual. Cada vegada que portem les compatibilitats a aprovar, algun regidor es queixa i dius, clar, és que tothom... I jo sempre els dic, és fantàstic. Què més volem que gent a dins de l'Ajuntament que mantingui una petita, evidentment, però una certa activitat que els mantingui en contacte amb el que està passant a la realitat? És clar que hi poden haver-hi qüestions que, sobretot amb Guàrdia Urbana, tenim alguns problemes perquè hi ha sentències favorables de coses que poden fer que serien més discutibles, com exercir el dret, etc. Vull dir, res del que direu que feu-vos-ho per la màxima. Ara, tenir una plantilla que treballen 37 hores i mitja en la seva majoria, que puguin mantenir una certa compatibilitat amb classes, amb activitat del que sigui, des del meu punt de vista, també és un element, si voleu, simbòlic, però que té la seva importància. Això amb lo positiu. Amb lo negatiu, què ens ha passat? Negatiu, diguem-ne, per lo que ens ha costat. Nosaltres hem tingut 2 sentències amb recursos humans que ens han destrossat pressupostàriament i organitzativament. Pressupostàriament perquè vam tenir la famosa sentència de l'1%, que en deveu haver sentit a parlar perquè va sortir tot arreu, i que ja després d'una sentència que venia de molt antic i que per tant ens ha costat molts diners, pagar-ho, i encara ara hem de pagar tots els interessos perquè hi ha hagut ressentència que ens obliga a pagar els interessos de demora, i 2, una sentència que ens va laminar el sistema d'ordenació municipal. Nosaltres, l'Ajuntament de Barcelona, tan modern i innovador, va voler fer una gran transformació com aquestes que ens expliquen tantes vegades, va fer el SOM, i el SOM un jutge se'l va carregar. Ojo amb les grans transformacions. Perquè segurament si en aquell moment, en comptes de fer un salt copernicà estupendíssim i per analitzar en tots els manuals, haguéssim fet una RLT una miqueta millor, que hagués donat, que és el que estem ara, una mica més de transversalitat, en comptes d'una RLT de tropecientos mil llocs de treball diferent, més concentrada, l'haguéssim pactat bé amb els sindicats, una mica antics, però hem de continuar pactant amb els sindicats, doncs avui tindríem una cosa no tan moderna i que no hagués servit per fer tantes conferències pel món explicant el gran sistema d'ordenació professional, però no haguéssim patit una patacada que ens ha deixat trontollant l'estructura de recursos humans de la casa. Bé, això des del punt de vista de hem d'incorporar gent nova, per descomptat, hem d'incorporar-la... Hi ha una altra dada que volia dir, hem fet un sistema d'avaluació molt sistemàtic de tota aquesta nova incorporació de personal, amb una avaluació de 360 graus, demanant opinió a la gent que treballa amb ells, a la gent, als seus caps, etc. El nivell de satisfacció interna, espectacular, sincerament, no inversament proporcional a les crítiques que vam rebre a l'inici. Perquè el problema que vam tenir és que, esclar, com que vam fer habilitats i competències, de cop i volta, no sé, a la direcció de contractació els hi tocava un advocat que venia del dret urbanístic, perquè era el que estava a la llista, i era el primer.
i senties els crits del Departament de Contractació, perquè és que jo el que necessito és algú que se sàpiga la nova llei de contractació i no sé què. En gestió pública el que necessites, home, gent que tingui els coneixements bàsics, però sobretot que tingui l'energia i l'entusiasme per posar-se davant dels problemes buscant solucions que n'hi han sempre, perquè si no, no ens dedicaríem a la gestió. I per tant, des d'un primer moment on ens van criticar, primer, com fèiem el procés de selecció i què valoràvem. Després, els que havien de rebre aquests efectius, perquè no era exactament allò que ell volia, perquè jo volia un tècnic amb activació comunitària de barris vulnerables de muntanya. I els hi enviaves doncs, un tècnic, que potser era un llicenciat en pedagogia, vés a saber què. Però en canvi, com que la selecció havia estat, des del meu punt de vista, encertada, el que havíem caçat era gent espavilada, amb capacitat d'adaptació, amb habilitats de treballar amb equip, amb capacitat d'adaptar-se en entorns complexes, i aquestes crítiques s'han anat esvaint fins que un any després anem avaluant a tongades, un any després de la incorporació, el nivell de satisfacció de veritat no és per fardar-ne, diguem-ne, és espectacular, i la prova no empírica amb dades, aquesta que quan vas a un districte i demanes que expliquin els 3 o 4 projectes disruptius, de cop i volta s'aixeca el que, i a més molt divertit perquè les imatges que això genera són bestials, no? Un nano de 30 i pico d'anys explicant, doncs jo què sé, una gestió de personal en el districte diferent i veus el cap de serveis generals que se'l mira des de fora amb les ulleretes penjant com vigilant-lo. Però és precisament el procés que necessita una organització que sempre canvia a poc la segona cosa que vull dir, amb això acabaré, és com fomentar el talent de l'organització. El talent, a més, és una paraulota que la veritat és que no m'agrada gaire. La intel·ligència tampoc, perquè llavors diran allò de les smarts, no sé què, que tampoc m'agrada. Però com fomentar que una organització sigui capaç de fer front als reptes que té? A tots aquests que heu explicat, alguns els heu explicat, no? Tecnològics, econòmics, tindrem un sistema de finançament dels ens locals els propers anys que serà dramàtic, dramàtic. I a més dramàtic perquè l'economia anirà pujant i a nosaltres els recursos o se'ns estabilitzaran o baixaran, perquè els marges positius que hi hagin, l'Estat, el d'ahir o el d'avui, els destinaran a cobrir un dèficit que tenalla les comunitats autònomes i la pròpia Administració General de l'Estat. Per tant, tindrem poques alegries. Com podem construir organitzacions que siguin capaços d'afrontar-se en aquests reptes dels envelliments, de totes aquestes coses que sembla que ens hagi de caure un monstre al damunt. Bé, jo sincerament no crec massa en aquesta idea de dir no, és que la gent ha d'entrar en coneixements, per exemple, en l'àmbit tecnològic, no, que tu deies. És evident, és clar, estarà bé que en un ajuntament hi hagi nadius digitals, ara quasi no n'hi han, perquè els de la meva quinta no, nadius, bueno, nadius ho són, però digitals no. Per tant, estarà bé qui siguin, però és això el tema? És tenir diversitat de coneixements o és tenir una estructura, un model de funcionament que sigui capaç d'aprofitar totes les potencialitats i tots els talents i totes les intel·ligències que corrin i circulin per una casa tan complexa com sigui un ajuntament petit, mitjà o gran? Per mi hi ha 3 coses que nosaltres hi estem treballant molt, algunes amb la col·laboració del Carles i del Miquel. Una és el model organitzatiu. S'ha dit, però jo hi voldria posar un èmfasi especial. Per mi hi ha 2 idees que transformarien aquest model gerencial que hem tingut i que ha sigut i que té moltíssimes coses positives i que l'hem de mantenir perquè les capacitats directives són indispensables en una organització complexa, però hem d'anar caminant cap a 2 termes que per mi són més bàsics, que és la transversalitat, tan fàcil de dir i tan difícil de practicar, i el treball per projectes. El treball per iniciatives concretes. El treball on aquests silos, que no sé qui ha definit com a silos, diguem-ne, de parets gruixudíssimes i que no hi ha manera que s'intercanviïn entre diguem-ne, de parets totalment aïllades, comencin a ser poroses. I això no es fa fent grans transformacions. Això es fa provocant pràctiques organitzatives que simplement millorin el coneixement de la gent entre si. Pràctiques que poden ser. Nosaltres hem engegat tot un sistema que primer també vam posar el crit al cel de taules, com n'hi diem, taules de transversalitat o taules, sí, una cosa així, de corresponsabilitat. Gràcies, Miquel. Es nota que estem col·laborant. Em fa apuntador.
Taules de corresponsabilitat, en la que posem gent barrejada, s'expliquen projectes i es discuteixen. No es prenen gaires decisions. I més aviat a l'inici la gent deia, serà una mica una pèrdua de temps. Bueno, a poc, perquè el roce hace el cariño, ara en les taules de corresponsabilitat, més aviat el que et demanen és que ara només eren pels 26-os i ara els 24 es comencen a remenar la cua, que també els agradaria, perquè veuen que aquell que va un cop al mes amb una taula de corresponsabilitat, que és de salut, però parlen dels barris i d'urbanisme i de, què sé jo, i de gènere i de participació, arriba amb un tipus d'informació. El talent bàsicament es genera quan tu poses en contacte informació diferent, quan tu poses idees, quan fas topar idees. Per què el Silicon Valley? Perquè estan tots apinyats i es parlen, tot i que són tecnològics i podrien fer-ho tot per internet, però necessiten fins i tot el Mobile World Congress, que ja és fort, que el congrés del telèfon mòbil, no? Connecting People, us en recordeu aquell anunci, necessitin i facin el més gros del món. Bueno, perquè la gent necessita aquests espais. Com organitzem els espais físics? Un altre element fonamental. Això també costa molt. Hem tret molts despatxos individuals. Crec més amb això que amb masses coses de procediment, de relat. I, ojo, costa més això que fer relatés, SOMS i tot el que vulgueu, perquè quan vas amb un cap de servei i li dius que li treus el despatx, se sent tronar les muntanyes. Model organitzatiu transversal i per projectes. Volia explicar les taules, volia explicar un altre projecte que hem engegat, no des dels objectius, sinó que ha provocat un canvi, des del meu punt de vista, impressionant. Avui venia d'una taula d'un barri, que és el Pla de Barris. Pla de Barris, que és, té l'objectiu de rescatar barris més vulnerables i donar-los un element provinent de la llei de barris famosa del tripartit, etc. Però des del punt de vista organitzatiu ha sigut impressionant, perquè hi ha un equip motor a cada barri on hi participen gent pràcticament de totes les àrees de l'Ajuntament. Gent que no té responsabilitats a dins de les àrees, però que en canvi ja mana. Quan això va costar molt, vam estar quasi un any per trobar l'esquema i per trobar... En aquest moment et reuneixes amb l'equip motor i penses, hosti, ara ja comença a sonar com si em reunís amb un departament de l'Ajuntament. I són gent que estan a 15 departaments diferents. Bàsicament perquè s'han conegut, s'han reconegut, han entès la lògica i la dinàmica de la manera de treballar dels de salut, amb els d'urbanisme, amb els d'educació, amb el director de l'escola, amb el director de l'institut, i allò comença a fregar un canvi, perquè els canvis organitzatius, no sé si els acadèmics experts estaran d'acord amb mi, normalment comencen a la perifèria de les organitzacions i van conquerint el centre. Per això jo cada vegada que algú diu hem de fer una gran transformació de l'organització em poso a tremolar, perquè el canvi no s'ha de notar gaire. Si algú li dius que canviaràs molt, es posa a la defensiva. Si algú el convides a participar en una pràctica de canvi, perquè així es millorarà, i allò el convenç, allò té un recorregut espectacular. Dos. Han participat, si volen. Perdó, doncs dues coses molt ràpides. Canvi tecnològic, aquest sí que l'heu dit, jo vull, evidentment és bàsic, la tecnologia ens permetrà que el coneixement el tingui l'organització i no a més de les persones. En aquí nosaltres hem fet una cosa, tu has dit de passada, però jo li voldria posar molta èmfasi, nosaltres hem muntat la primera oficina de dades de l'Ajuntament fent evolucionar una cosa que teníem dels anys 80 i que té molt prestigi a l'Ajuntament, que és el GTP, el Gabinet Tècnic de Programació. Als 80 es va crear el Gabinet Tècnic, el primer director va ser el Pasqual Maragall, que era un gabinet que el que pretenia era fer anàlisis i prospectiva, gent molt sesuda que analitzava què passava amb les tendències i feia informes bastant gruixuts, informes de conjuntura, informes, etc. No? Era el que feia els diagnòstics cada vegada que fèiem un pla estratègic diferent. Hem transformat el Gabinet Tècnic de Programació en una oficina de dades. Captar dades, no només nostres, captar big data, o sigui, ens interessen paquets de dades. Per exemple, hem fet el primer contracte de telefonia mòbil dels telèfons municipals, que ho va guanyar Vodafone a l'últim. Una de les clauses era ens ha de donar els paquets de Vodafone, de dades de Vodafone, no de l'Ajuntament, no dels telèfons municipals, que no tindria cap representativitat, sinó de tota la ciutat. Vodafone ha trigat 2 anys, però els han acabat lliurant. És a dir, dins del mateix contracte de telefonia vam demanar tenir les dades. I al capdavant el Màrius
que probablement alguns el coneixeu, i realment jo poso molta esperança en que una organització talentosa, intel·ligent, necessita passar de la planificació estratègica, passar dels grans diagnòstics, a la gestió de dades on time, construït un quadre de comandament on apareixen dades tant de ciutat com de gestió de serveis, quin és el marge de dies amb el que paguem les factures, quin és el marge de dies amb el que donem una llicència. I això surt robat dels sistemes de dades de manera automàtica. I, per tant, és més necessari pels gestors contemporanis i actuals això que fer una trucada, un encàrrec amb un gabinet perquè et faci un gran projecte. I l'última, ho he dit de passada, però ho voldria dir també, que és els temes de cultura organitzativa. Jo hi poso molta importància i així és com... I, a més, crec que val la pena dir una cosa, que és que en el món del management empresarial les administracions públiques van copiar el model gerencial. I era l'època que dèiem, escolti, hem de treballar amb tanta eficàcia com l'empresa privada. A l'empresa privada estan a la gestió de la cultura organitzativa. Estan al terreny de saber gestionar les emocions, les relacions, les empaties, els espais. Nosaltres hem de començar a fer això. I ho hem de començar a fer amb els espais, ho hem de començar a fer amb els horaris flexibles. Hem de començar plantejant-nos si fitxar té algun sentit en el segle XXI, o sobretot el fitxatge obligatori. Hem de començar plantejant-nos si els entorns de treball han de ser diferents, si el teletreball hi cap a les administracions públiques, que des del meu punt de vista i tant, si la compatibilitat, com deia abans, en treballar en altres àmbits, i amb una cosa molt important, que de l'estructura jeràrquica hem de passar a una estructura més plana, més cooperativa, i això vol dir un gran component d'autogestió dels equips i una gran capacitat d'autoorganitzar-se dels equips. En allà on les coses funcionen avui, quan... A mi em fa molta gràcia quan a algun districte li demanes, o a una àrea li demanes, explica'm què és el més disruptiu. I t'expliquen coses que no estan dins del core dels seus serveis, normalment. En el terreny dels serveis socials, per exemple, t'expliquen sempre a Barcelona una cosa que ja ve de molt lluny, que és l'equip de conflictes de l'espai públic. Una mena d'equipo A que actua quan hi ha un conflicte en un espai públic per una terrassa, per un sense llar, per un no sé què, fa intervencions curtes en el temps, coneix tots els agents d'aquell punt concret, s'inventa la manera de resoldre-ho i en moltes ocasions aconsegueix resoldre-ho. Aquell equip actua amb una autonomia absoluta de la resta de l'Ajuntament, però s'han guanyat un prestigi que quan truquen a qualsevol àrea demanant a urbanisme que canviïn un parterre perquè provoca una zona fosca que impedeix no sé què, l'actuació és d'una altíssima efectivitat i la resposta és d'una altíssima efectivitat. Els canvis, la innovació organitzativa, el talent no estan en els plans escrits, estan en aquestes pràctiques que el que hem de deixar és fer créixer, és regar i és anar-los donant espai perquè vagin conquerint el centre i el cor de les nostres organitzacions públiques. Gràcies. Em sembla que tenia la sessió, l'hora de finalització era en 2:15. Són 28, no sé si hi ha alguna pregunta o si tot el món és una mica cansat. Ja. Molt bon dia, encara que sigui molt ràpid. Coincidia amb algun aspecte que ha comentat en Jordi Martí en el sentit de que els grans, no sé, jo me dedico a treballar en ajuntaments, petits, mitjans, grans. Conec moltes realitats i el que és cert és que quan inicies un canvi profund, radical, que canvia substancialment el model, això normalment no sol sortir endavant, normalment es queda pel camí o es queda al calaix i té molt més sentit que petits canvis en bona direcció, amb, no sé, has posat l'exemple de la relació de llocs, no? Simplement no introduir l'organigrama dintre la relació de llocs, llocs que siguin oberts, no posar cognoms, administratiu de secretaria, administratiu prohibit, que siguin pocs jocs singulars, crear la figura de tècnic de projectes. L'experiència que tenim és sempre tenir clar cap on vols anar, no fer el gran canvi o la gran revolució, perquè això normalment no tens energies, forces, sindicats, no pots sortir endavant, però si tens clar cap on anar avançant de forma progressiva. No? Aquest jo crec que seria com en el sentit del que has comentat. No? Gràcies.
Jo un minut, com a cloenda de la realitat que hem dibuixat de l'administració local. Si dir és veritat, hem comentat, venim d'un temps en el qual no es podria incorporar gent. Incorporar esteu a haver incorporat gent. Vull dir, no, hem de dir les coses com són. Tenim una temporalitat del 33%. Una temporalitat del 33% no és perquè sí, s'ha incorporat gent. Jo parlo de l'experiència de la meva administració, on soc ara, la Diputació de Barcelona. La plantilla continua siguent al voltant de 4.000 empleats, malgrat el legislador hagi anat posant límits a la contractació. I després espero que el que ens comentava la Carme, no?, de que els processos selectius seran massius, que es presentarà moltíssima gent, espero que es compleixi. Jo no sóc tan optimista, jo no crec que tinguem processos selectius massius, sí per algunes categories, però ho comentaven abans, no sé si serem capaços en aquest temps tan curt que tenim de captar l'interès per molta ciutadania a venir a participar en els processos. Més tenint en compte que pel fet de que ha entrat tantíssim personal interí, que benvingut siga, totes les places que es convoquen i tots els llocs de treball estan coberts actualment, i això, bueno, sempre suposa com un hàndicap o un desincentiu de vegades per a la ciutadania també per a presentar-se. També ho deia la Carme, sobretot amb el nivell de valoració de mèrits que haurem de tenir en compte i que, per, tot i obtenir ben fet o mal fet, el procés selectiu, els coneixements que has d'aportar, tot i obtenir un 7 en l'examen, posem per cas, una persona amb un 5 i uns mèrits considerables passarà per davant, i això, si més no, és una realitat de les administracions locals que jo conec i en les quals ens movem. I agrair de nou el fet que ens hagin convidat i haver aguantat fins 2:15 des de les 9 del matí que portem aquí. Gràcies.